Molt bona vesprada i benvinguts una jornada més, la primera del 2022, al Guillermo Lau. Avui tornem així a aixafar el nostre camp, la nostra gespa, el nostre feudo, no sé com es diu feudo en valencià, ara vos ho pregunto, per a viure una nova jornada, la central, la última de la primera volta del Club de Futbol Gandia, front al Racing Benidorm, al Club de Futbol Benidorm. Un partit en el que de nou tornen a jugar-se moltes coses, la confirmació del bon estat de forma de l'equip blanquiblau és la part fonamental per a que els d'Adrià Fernández, que per cert avui no estarà a la banqueta, ara comentarem més coses, però avui és el moment, com dic, de reafirmar la bona situació després de 6 victòries consecutives per a tancar el 2021 i confirmar-se com a gran líder i gran opció del grup quart de regional preferent. La veritat és que tenim un dia d'eixos estranys, un dia d'eixos que no sabem massa bé el que passarà. Semblava que la cosa anava fluixeta en quant a entrada, però bueno, jo crec que s'ha solucionat. Tenim tota la part de la tribuna prou bé, prou pleneta, prou aixina arrimada, i bueno, jo crec que podem estar contents. Van a viure un minut de silenci, el respectem i en seguida presentem. Un fort aplaudiment per este minut de silenci. I ara sí, ràpidament, estem, com sempre, al nostre costat, Jesús Moratal. Jesús, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Marc. Bueno, partit per a recuperar el 2022 amb ganes, no? M'imagino. Sí, la veritat és que el final del 2021 ha sigut molt bo per part del Club de Futbol Gandia i, bueno, imagino que en les mateixes expectatives de continuar l'any nou en la mateixa intensitat i sumant punts de 3 en 3, que al final, al llarg de la temporada, és el que farà estar a la part de dalt de la classificació, que és el que tots desitgen. Efectivament. També estan nosaltres Kevin Marquina. Kevin, molt bona vesprada. Bona vesprada, Marc. Bueno, debut de Kevin també així a aquestes retransmissions. Tenies ganes, no? M'imagino d'estar també en un partit d'esta qualitat i d'este calibre. Efectivament, Marc, debut i amb ganes de viure aquest partit que esperem que siga apassionant. Esperem, així és, així és. Bueno, ja ha arrencat el partit, ja ha donat el xiulit inicial l'àrbitre col·legiat d'aquest encontre. La sort ha caigut de la mà del Club de Futbol Gandia, que ha sigut el que ha començat amb la treta del baló. I bueno, ja tenim ahir els primers moviments de baló per part del Club de Futbol Gandia. Si els sembla, ràpidament vaig a dir-los l'11 titular dels blanquiblaus. En la porteria estarà Coronado, com és habitual. En la defensa, al centre de defensa, Brines i Bertó. Una de les novetats és Òscar Bertó com a central. Per la banda esquerra, David Saugar. Per la banda dreta, ja conformat com a lateral dret, després dels últims partits, Gorcha. Al centre, com a migcentres, al centre del camp, Nico Schaffer i Mike Thomas. Per la banda dreta dalt, com a extrem dret, Alvarito, el màxim golejador del Club de Futbol Gandia. Per la banda esquerra, Salva Martí. I davant, els dos davanters també habituals, com són Guerrero i Mauro Melo. Es queda fora d'aquest 11 titular Francesc Vidal. És el torn de donar-li l'alternativa també a Guerrero, que en els últims partits ha fet una bona tasca. També es queda Pedro i Benji fora. I recordem la quantitat de baixes que té el Club de Futbol Gandia per a aquest partit, que ha hagut de cridar fins a 3 juvenils, com són Pericàs, Pedro Marco i també el porter juvenil Gavi. Recordem que les baixes per a aquest partit del Club de Futbol Gandia són nombroses. Són Ayoce, Mayol, Malón, Víctor Sánchez, Jordi Aparici i Vicent Puig. Ayoce, Malón, Jordi Aparici, Mayol i Vicent Puig per lesió i Víctor Sánchez per acumulació de targetes. Ja es va perdre l'últim partit front al Dénia, es perd també este partit. Inici del 2022 per a enfrontar-se al Racing Benidorm, o al Club de Futbol Benidorm, que també és com habitualment els mencionen. Ha arrencat ja l'encontre, ha arrencat ja el partit.
primers moviments de balón, com dèiem, a la seua esquerra i de blanc i blau, el Club de Futbol Gandia, a la seua dreta, jo crec que els podran veure perquè són com els xalecos de quan teniu una parada del cotxe i segur que no se'ls perden el Racing Benidorm, un Racing que va setè en la taula classificatòria i que, bueno, sempre és perillós, encara que va tindre un mal inici de temporada, bueno, es va saber recuperar, es va saber reformular i, bueno, la cosa ha anat un poquet millor per a ells. Bueno, 2022, pot ser el gran any del Club de Futbol Gandia. Sí, bueno, esa es la idea, ¿no? Ya te dije que el final del 21 ha estado muy bueno y bueno, y el 22 ha de confirmar ese buen estado del equipo, ¿no? La temporada es larga, pero bueno, siempre en parlar que el Club de Futbol Gandia es un de los equipos en mejores miembros de toda la categoría y que, bueno, de hecho estabas ahora mateixa comentando los jugadores que están fuera por diferentes baixes y bueno, y el 11 que planteja es un 11 de garantías sin ningún problema para afrontar un partido de estas características, ¿no? Yo creo que el Gandia té, això, un fondo d'armari, un fondo de banqueta molt consistent i crec que és una de les plantilles més equilibrades de tot el grup, inclús de tota la categoria d'esta preferent, ¿vale? Per tant, jo crec que això l'ha de fer, bueno, que en situacions d'estes, de baixes per sancions, per lesions, per el Covid i demés, pues que l'equip no es debilite i que mantinga un poquet aquesta línia, no? Veguem coses com Gorcha en el lateral dret, que no és la posició habitual, com Michael en el mig centre, quan és un futbolista, atenció, cuidado. No? I cuidado que César s'arrima a porteria contrària i llançament en l'esquerra de César, el davanter del Racing Benidorm, que finalment se'n va molt fora, se'n va a metre i mig pràcticament pel costat esquerre de la porteria. Esquerra des d'on el vegem nosaltres, per a Coronado, pel costat dret, com vostès entendran, no? Correcte, sí. Però el que et comentava jo, que Michael, per exemple, està en una posició que no és habitual per ell, perquè és més jugador de banda o de mitja punta, o inclús de lateral, que en l'Auro, en el Calpa, juga de lateral algunes vegades. Però bueno, aquesta posició de mig centre no va veure com la... De fet, la primera acció ja ha sigut un malentès entre Gorcha i ell, i han robat ahir el baló i han pogut fer una contra. Bueno, anem a donar-li temps i a veure com s'adapten, no? Efectivament, veurem com s'adapta. Bueno, Gorcha, la veritat és que va fer molt bones actuacions. Va debutar en este lateral dret, si no recordo mal, en el partit contra Tavernes. Va fer un gran partit en aquesta posició i l'ha anat aguantant degut a la baixa d'Ayoce. I la veritat és que ha fet molt bones actuacions, inclús arribant a notar en algun dels encontres per a demostrar que es pot adaptar a qualsevol posició. Sí, però jo, a veure, jo més que per la banda de Gorcha, em referia a la situació de Michael. Tenim en compte que estem jugant dos mitjos centres, com són Nico Schaffer i Michael, que són dos futbolistes ofensius, quan habitualment està fent-ho ahí Òscar Bertó, que és més de tall defensiu, no? Entonces, aquesta posició igual podria veure's un poc debilitada per les característiques dels futbolistes, no perquè siguin millor ni pitjor, sinó perquè són dos futbolistes en tendència a la mitja punta més que al mig centre, no? Així és. Bueno, veurem, com bé dius, aquesta adaptació dels jugadors del Club de Futbol Gandia, Òscar Bertó, Mike Thomas, també Gorcha, són jugadors que estan fora de la seva posició. Veurem, Nico Schaffer tindrà avui feina doble, pràcticament, tindrà que mirar molt cap enrere en moltes ocasions, sí, també sí. Precisament per aquests motius, perquè tindrà Òscar Bertó en el mig centre, el salva la vida en moltíssimes ocasions. La faceta defensiva està més coberta que Michael, evidentment, per les característiques, de cada un. Efectivament. Bueno, doncs primers minuts de l'encontre, portem, bueno, al voltant dels 6 minuts del partit, encara, bueno, ha hagut aquesta ocasió de César, el davanter del Racing Benidorm, que, bueno, malbaratava amb un llançament en l'esquerra que anava directament fora, i poquet més en aquests primers minuts. I hi ha que tindre en compte, Marc, que aquesta primera internada que ha portat prou perill del Racing de Benidorm, no és que sorprenga, però vull dir, el Benidorm ara mateix és el segon equip de la competició menys golejador. És a dir, costa molt fer gol a aquest equip i ja hem vist que en els primers minuts han tingut una prou clara. Efectivament. És un equip, a més, molt ben composat entre joventut i jugadors veterans que han estat molts en categories superiors. Pato, per exemple, ha sigut un jugador que ha estat en Sabadell, en el Alcoyano, en segona divisió, que prové també de la cantera, si no recordo mal, de l'Hèrcules, i que, bueno, a poc s'ha fet un lloc també en el futbol professional i ara, al final de la seva carrera, no oblidem que té 37 anys, bueno, està acabant també la seva carrera a la seva ciutat, ell és de Benidorm,
i m'imagino que els seus colors el porten també a un cas semblant al d'Ivan Malón, per exemple. Sí, d'alguns jugadors d'estos. Que quan en algun moment van arribar al final de la seva carrera, pues volen jugar en el club d'origen o el club de la seva ciutat. No? Pues el cas de Pato és un d'ells. No? Efectivament. Bueno, veurem com acaba este encontre. Esperem que siga amb la setena victòria consecutiva del Club de Futbol Gandia, que el reafirme en eixa clara candidatura per a lluitar per l'ascens a tercera divisió. L'altre dia felicitava Jolany, vegeu la curiositat ara que tenim un moment, felicitava Jolany per WhatsApp al tècnic, a Adrián Fernández, i li deia que el 2020, li vaig dir jo per error, el 2023 serà el vostre any. Li vaig dir jo per error i ell em va contestar: el 2022 pugem a tercera i el 2023 és de veres que serà el nostre any perquè pujarem a segona ref. I jo, ostres! Ostres! Sí, mira. Sí, efectivament. El que passa que jo soc de que pensa que primer té que anar l'1 i després el 2. Efectivament. Com diu el Xolo, no? Partido a partido. Partido a partido, poquet a poquet. I amb bona lletra. Bueno, és Álvaro el que té el baló, Álvaro per a Mike Thomas. Mike Thomas rodant per el centre del camp per a Nico Schaffer. Nico Schaffer en Salva Martí, Salva Martí que avança el baló per a disputar junt a Saugar. Saugar que centra i directament a les mans del porter podria haver entrat el baló. Són aquests balons estranys que massa bé, mai sabem què pot passar. Sí, que és un centre xut, que no sabem si realment ha volgut tirar o a centrar, però per les circumstàncies del vent, que ara pareix que ha mainat un poquet, però que és prou alt, s'ha enverinat i el porter ha tingut complicacions. Efectivament. En compte que un dels futbolistes de referència del Benidorm està a la banqueta, que és Juan, no sé si ho ha comentat. No, encara no. Que és sembla que és el màxim golejador. Sí. I a pesar de que és un equip dels que menys gols fa, com està comentant Kevin ara mateixa, pues es permet el luxe de deixar a la banqueta el seu màxim golejador. No sé si perquè s'ha tocat o perquè, bueno, en aquestes situacions de Covid, que mai sabem si és que acaba d'eixir de l'enfermetat o qualsevol cosa i no està al 100% per a disputar aquest partit. Però bueno, és curiós que un equip que no faci massa gols que tingui el seu màxim golejador a la banqueta. Així és, Juan, que no va començar la temporada amb el Benidorm, sinó que estava, si no recorde mal, a l'Intercity i que el va acabar fitxant el Benidorm per a esta temporada després de, si no recordem mal, 4 jornades, perquè l'inici del Benidorm va ser, la veritat, que prou complicat, amb moltes derrotes. Va començar els 4 primers partits, el Benidorm, els 4 primers partits de temporada, i és cert que ara, a última hora, ha començat a reviscolar l'equip i anar cap amunt, i ahí està en la classificació 7. Així és. Bueno, sentiran segurament de tant en tant els nostres televidents que fa aire. Sí, no? Anem a patir-lo. Anem a patir-lo segurament i, bueno, pues intentarem no embolar-nos nosaltres. I anem en compte per esta internada per la banda dreta d'Antonio, amb el número 23. És el... I s'ha vist com corre el baló, eh? Sí. Degut al vent que fa. Anem a veure la primera treta de córner. Primer córner, efectivament. Pareix que n'hi ha que més dels verds, perquè el color que és la camiseta que porta... Un color així, fosforito. Així n'hi ha més verds que blaus, eh? José Sánchez serà l'encarregat de traure el córner. Primer córner del partit per al Benidorm, bueno, i en general, primer córner del partit. Veurem quina és la jugada, s'ajunten tots els jugadors benidormencs al centre de l'àrea, baló que arriba fins al punt de penalti pràcticament, rematava Berni Cobos i anava fàcil per a les mans de Coronado. Partit per ara amb poques ocasions, portem 10 minuts, superem ara mateix els 10 minuts de la primera meitat, quan Álvaro intenta fer un canvi d'orientació directe als peus de Salva Martí. Esta és la típica de Salva Martí, que s'entra per a Mauro Melo, però que finalment no arriba, tallava el baló Sergio, i serà banda per al Club de Futbol Gandia. Un Benidorm, Jesús, analista professional, com el veus disposat a la gespa? En un principi sembla que són 4-3-3, però bueno, els dos jugadors de banda, com són Pato Antonio, i en este cas Antonio, pues treballen prou defensivament i n'hi ha vegades que en la posició defensiva més un 4-1-4-1 sí, que un 4-3-3, no? Perquè els dos extrems de fora, diguem, se repleguen en el centre del camp i formen una línia de 4 en mig del camp. Però bueno, és un equip que a pesar de que és un equip poc golejador, té xendal i sí, té una disposició tàctica prou ofensiva, no? Esperem que siga un gran
partit per al Club de Futbol Gandia que reafirme aquesta primera posició. Recordem que ahir van jugar els partits dels altres dos equips de regional preferent en la comarca de la Safor, llums i ombres, com sol dir-se moltes vegades en aquestes ocasions. Victòria molt còmoda de la Unió Esportiva Tavernes, que ha començat el 2022 amb una victòria 4-0, quasi res, per a l'equip dirigit per Edu Revert. Un partit d'estos que li agrada molt al tècnic, ex-tècnic del Silla i que ara està en Tavernes. Bueno, cuidao, que estava Gorxa ahí, finalment serà córner, ara el comentem. 4-0 del Tavernes front al muro, dos gols de Jorge Seral, un altre de Soler i el quart d'Edu. I la llàstima era el partit de la Font, que caia 2-0 front al Sueca en un partit en el que li fent eixe homenatge a Jordi, un xiquet de les categories inferiors, que havia tingut un accident i estava, bueno, en una situació complicada a l'Hospital de València. Bueno, traurà el córner Nico Schaffer, primer córner per al Club de Futbol Gandia, que llança des de la dreta, va directe al cap d'Òscar Bertó, però la rematada era molt fluixa i la defensa Fofi, la defensa, com li podem dir? És un color ahí entre... Bueno, cuidao, cuidao, en Álvaro, que finalment és que Guerrero ve, el que... Que ve. A la remanguillé Guerrero, amb la seva cama dreta, intentava fer un llançament des de pràcticament la línia de l'àrea gran. Jo crec que ha pegat en un defensor i, per tant, jo crec que s'ha enverinat de nou. Però el porter ha estat molt bé. En dues ocasions que ha tingut dos balons així de complicats ha estat molt bé. Bueno, esperem que tingui alguna errada. Per què no, no? Hem de tirar cap a casa, hem d'agranar cap a casa, com sol dir-se. Bueno, de totes formes, sí que és de veres que, encara que no n'hi ha ocasions molt clares, llevat d'esta de Guerrero, no?, la de César, bueno, sembla que la sensació és que el Club de Futbol Gandia està tenint un poc més d'intensitat ofensiva. Ara veiem, en este cas, a Mauro Melo fent un llançament des del costat esquerre del camp, en atac cap a la porteria d'Álvaro, que és el porter del Racing Benidorm. I, bueno, pues esperem que sigui així, que continuï així. Partit este que tancarà la primera volta i passa el que passa, això sí, ho mencionàvem fa uns dies, a final d'any, passa el que passa, el Club de Futbol Gandia és campió d'hivern, eixe títol virtual que no serveix completament per a res, més que per a tindre moral. Per a tindre moral, sí, evidentment no serveix per a res, però a tots els equips els agradaria acabar ahí. Efectivament. Evidentment que el que val és el que acaba al final de temporada, la posició de final de temporada, però bueno, el que va davant, i si tu tens un marge de punts considerable respecte als de darrere, pues tot això que... Totes aquestes possibilitats d'errada tindràs al llarg dels partits que queden. Així és, que jo dia que no sabia com era feudo, doncs pues mira, què feu, que és així de senzill. Haver dit casa i acabar. Aquestes vegades que ens compliquem nosaltres mateixos podem fer-ho fàcil, pues per a què fer-ho fàcil si podem fer-ho complicat? Bueno, intentava la internada també, en este cas Gato, un altre dels jugadors també veterans del Benidorm, que mencionàvem, no? Ara en la disposició del Benidorm, que sí que són tres dalt, però mira, ara Pazo replega i bueno, es col·loca en mig del camp. És un 4-3-3 un poc camuflat. Sí. Mencionava l'altre dia Adrià Fernández en l'entrevista que se li feia a Hora 14, que el Benidorm constantment fa canvis davant, estan en constant moviment els tres davanters, en este cas. Sí, en este cas no. Sembla que per ara estan prou estàtics. Sí, prou estàtics, perquè César és el referència dalt, diguem, Pato és el que ocupa la banda esquerra i Antonio la banda dreta. Però sí que són els dos de banda, repleguen prou per a, d'alguna manera, equilibrar la posició dels centrocampistes, que són tres front a, bueno, en este cas en el Gandia, que són dos, ¿vale? I per tant, si no ajuda un des de dalt o els dos de banda del Gandia, pues poden tindre ahí superioritat. I cuidado que s'ha fet mal Mauro Melo en un xoc de cames que ha hagut allà al centre del camp, sembla que s'ha fet mal Mauro Melo, ha entrat rapidíssimament el fisio també del Club de Futbol Gandia, Ivan Martínez, per a veure, bueno, sí, què és el que estava passant, si és greu, si li toca eixir. Males notícies seria si Mauro Melo... Sí. Bueno, no crec que ho puguem veure, però bueno, per si de cas, Francesc Vidal està calfant ja pel que puga passar. Esperem que no tinga que entrar immediatament Francesc, però sembla que sí que estan mostrant com Francesc Vidal està fent aquests escalfaments,
perquè Mauro Melo, bueno, estava fent senyals de dolor a la seva cara, estava tocant-se molt la cama, el turmell esquerre, crec que és. El genoll. O el genoll, el genoll esquerre, sí. Efectivament. I esperem. I d'acabar lesionat i no poden continuar el partit seria una baixa prou sensible per considerable, sí, perquè és un dels jugadors més ofensius que tenim. Mm-hmm. Així és. Ajuntar Álvaro, que és el màxim golejador, però per les bandes aporta molt. Sí, sí, sí. Mauro. No, Mauro és una referència, és un jugador importantíssim. Però vamos, no jo crec que podrà seguir. Sí, no sí, crec que... que camina bé. Però bueno. Poquet a poquet. A veure si el... sembla que sí que tornen a entrar. Sí, sí. Torna a rodar el baló a l'Olague, al feu blanc i blau, ara ho ha dit bé, eh? Al feu blanc i blau per part del Benidorm. És la banda dreta de l'equip de Benidorm, José Sánchez. José Sánchez amb Úbeda, Úbeda que retrasa per a Camarasa. Torna a entrar el Mauro, sí, sembla que està millor, que està bé. A veure el que pot aguantar, esperem que tot el partit. Intenta la internada des del centre del cap José Sánchez per a que César arribara, però... Bueno, la cosa... Eixes internades... Ja han intentat diverses, eh? Passes llargs des del centre del camp per al davanter, ja siga César, ja siga Gato, que també està entrant moltes vegades, més, ja siga Gallego... Aprofitant que tenen l'aire a favor, uh-huh. Pues aquests desplaçaments llargs sempre són més còmodes de fer quan, de més arrere, no? Uh-huh. Des de la banda del Gandia, evidentment, al contrari, es queden curts, però el Benidorm pot aprofitar aquesta situació, almenys aquesta primera part, i si no canvia. I ahí está Mauro Melo, de cap era Guerrero, Guerrero que intentava córrer com ASAP per arribar al baló, però finalment no ha sigut així, i el baló arriba a les cames d'Álvaro, que rebutja com el que no vol saber res del baló, per a que se'n vagi completament el perill. Baló per a Úbeda, que combina amb... Antonio, extrem dret de l'equip de Benidorm, del club de futbol Benidorm, i falta, en este cas, de Nico Schaffer per a tranquil·litzar. Està calmat el partit, eh? Portem 18 minutets. Encara digerint els torrons. Li preguntàvem precisament, en primera instància a Salva Martí, després a Ferrandis, de com havien tornat, i se sorprenien de lo bé que han tornat. Sí, bueno. Què van a dir, no? Sí, bueno. No van a dir, no han tornat tots gordos com a... no poden tampoc. No, i Adrià va dir que diguem que van estar ell va acunyar així teletreballant des de casa, van estar en contacte. Bueno, cuidado, efectivament. Salva Martí, que és un punyal ahí en eixes internades. Salva Martí, que sap fer-se molt, molt bé amb Úbeda per davant, intentava centrar el baló, però finalment és Gallego el que despeja l'esfèric, que li cau finalment a César, que sap, ja pot controlar molt bé el baló, però la baixada, la replegada d'Àlvaro, que bo és Àlvaro, és sí, boníssim. És un futbolista que ofensivament és molt interessant i després pues, en aquestes accions defensives també és molt implicat. No? Necessites jugadors de banda han d'estar implicats defensivament per equilibrar l'equip. Clar. Un jugador que va arribar seguint Alvarito i que en mitja temporada ja tot, Álvaro, tots li direm Álvaro. I a veure si acaba siguent Don Álvaro. Ja bona senyal. Esperem que així no siga. No, lo de Álvaro és que en una entrevista li van dir Alvarito, no, Alvarito sol en mamar, per favor. Però bueno, que a més, cada vegada que ves a Mare al camp, marca gol. Esperem bueno, que estigui avui així al Guillermo Lagui. Intentava, en este cas, David Sauer, combinar amb, precisament amb Álvaro, però el baló anava massa cap al centre de la porteria i era l'altre Álvaro, el porter del Benidorm, el que agafava l'esfèric. I puja el baló amb intensitat, això sí, amb velocitat, amb ganes, el Benidorm, per a jugar amb Sergio, Sergio que combina amb César, César que alça el cap, que intenta fer la internada, que s'intenta anar de Nico Schaffer, torna a combinar amb Sergio, Sergio que centra el baló, finalment Òscar Bertó és el jugador que despeja per a David, per a Nico per a Mike Thomas, ja ho direm. I de nou el baló per a Gato. Gato amb César. César, que alça el cap, intentava fer una de les jugades tradicionals també de tirar-la per dalt dels defenses per a Pato, però no ha arribat, afortunadament. I banda per al Benidorm. No tenen molt el baló, però quan el tenen molta intensitat, el Benidorm. Sí. Juguen molta velocitat. Molta intensitat, com dic. Centre de Sergio des de la banda esquerra que redobla per davant de la porteria i finalment és David Saugar que despeja, intenta ajudar-la per dalt. Guerrero, que si algo te va, precisament és deixat també. De nou, per a Saugar, Saugar per a Nico Schaffer. Nico Schaffer que no combina bé, intentava fer amb Salva Martí.
I al final és José Sánchez el que envia el baló directament fora. Banda per al Club de Futbol Gandia. Estava fixant-me que ja porten uns minuts el Benidorm internant per la banda esquerra. Fent perill per esta banda amb Sergio, amb César. I estan potenciant molt este costat del camp. És la banda, en teoria, o sea, en teoria no per la part d'Àlvaro, però sí per la part de Gorcha i Michael, que juga de mig centre a este costat. A lo mejor que ells pensen que és més dèbil, no? I no s'estan utilitzant més este costat. Sabran que Gorcha no és habitual en el lateral dret de normal. I en compte amb César que intentava combinar, en este cas amb Pato. Pato que aconseguís llevar-li el baló precisament a Gorcha i combina amb Sergio que centra amb la arribada des de darrere de Gallego, però finalment no ha pogut ser. Despeja el baló una vegada més. David Saugar fent funcions també de tant en tant de central. Brines és un dels jugadors que ha arribat nou, que no està disfrutant de molts minuts, però quan al Porto, boníssim, eh? Sí. Va fer una temporada, bueno, a pesar del resultat, a pesar, no, del descens, va ser 6 partits que vaig estar jo en ells. A mi era un futbolista indiscutible, imprescindible. Sí. Tu sabràs el que va passar entre Brines i Guerrero, no, en aquest partit front al Xavi, que al primer minut no van expulsar a Guerrero. Tu estaves allí a la banqueta, estava, no? Encara no estaves, no? Encara a la banqueta, encara, no. Va ser dels últims de Salva Moratall. Aquest partit estava jo a la grada. A la grada, ja mirant el que te venia damunt. No, però sí, el recorde, i que va ser una expulsió molt, bueno, rapidíssima. No? Sí, però deien que, bueno, un mos o una cosa, algo així, que li havia fet Guerrero a Brines. Sí, la veritat és que després entre ells no ho van comentar i no sé quin va ser el motiu. Però va ser, sí que aquest partit el vaig veure de la grada, sí. Allí estàvem. Jo vaig arribar 5 minuts tard i em vaig perdre l'expulsió de Guerrero. Sí. Perquè va ser molt, molt, molt ràpid. Aquell partit entre el Porto i el, precisament, Brines, el van expulsar també a mitjà de la primera part. Sí. Va ser un partit molt estrany, que finalment va guanyar el Xavi, si no recordo mal, 0-2. O sí, estava a la banqueta... Salva Moratall. Sí, jo dic que el Xavi estava... S'ha anat el nom per complet. Natural d'Oliva, Diego Miñava, natural d'Oliva, veí de Gandia. Jo sabia d'on és, però no me'n recordo el nom. Estava a la banqueta del Xavi a Diego i Salva en el Porto, sí. Així és. Bueno, combina ara mateix el Benidorm amb el número 4, Sergio, que alça el cap, que torna el baló cap enrere per a César, que ja no és davanter, sembla que ara sí que ha combinat, està fent més les funcions de migcampista, de mitja punta. Ahí veiem el que ens contava en hora 14 Adrián Ferrandis. La versatilitat de l'equip, sí. Està Gato ara mateix de davanter centre més o menys, sí. I César de mitja punta. César de punta i ara està... Sí, i ara està Gato i, sí. I César està en la banda de Pato i Pato s'ha clavat per dins. Ara, sí. Estan canviant contínuament. Això mereix molt a la defensa. Sí, bueno, si és una defensa zonal, que marque zona, te dona igual que estiga. Els problemes és quan els marques són més salames i entonces sí que te mereixen un poc més, però habitualment són marcatges zonals, per tant no mereix massa. El que sí que jo veig és que un poc està fent-se apoderant-se del centre del camp el Benidorm, té més possessió. Jo crec que per aquesta situació de que són tres centrocampistes, en principi està Gallego, està Gato i José Sánchez, estos tres centrocampistes front als dos que són Michael i Nico Schaffer. Sí. I bueno, eren aquests tres com després són altres tres, ¿vale? Sí. Però sempre aquesta posició, ¿vale? Estan guanyant un poquet aquest centre del camp i estaven guanyant un poquet més la possessió. Efectivament. La diferència, sí, en aquest cas també podríem dir que el Club de Futbol Gandia sí que des d'esta temporada, des de l'arribada sobretot d'Adrià Ferrandis, sí que és de veres que els jugadors no intercanvien massa les seues posicions. Cadascú sap molt bé fer el que té que fer en la seva posició, però no n'hi ha intercanvi. Sí, és una... Salva Martí recorda que amb Lauro Teixeira canviava molt de banda, en Álvaro la temporada passada també. Este any sí que, o Mauro inclús, també feia funció de davanter centre pur, se'n venia a banda en moltes ocasions. Amb Adrià Ferrandis les posicions les tenim molt més clares. Més clares, sí. Bueno, cada entrenador li agrada una cosa diferent, no? Ni una no són millor una que l'altra, no? No, diferents. Clar. I bé, sí que bueno, Adrià Ferrandis està funcionant, les coses sí, i molt ben funcionant. Evidentment. Per tant, quan les coses funcionen no n'hi ha que canviar-les. No n'hi ha que tocar-les. No n'hi ha que tocar-les, no? Però bueno, jo més que canvi de posicions,
lo que a vegades sí que pues tens que modificar algo el sistema, però el fet de que ni a vegades pues que t'estan guanyant en algun en una situació del camp, en alguna superioritat i tens que modificar algo, ve retrasar uno de puntes més en la funció de mitja punta, que a lo millor seria el cas de Mauro, sí. En este cas que hauria de despenxar-se un poc més per ajudar a Nico i ajudar a Michael. És que funció de mitja punta en este equip clara no n'hi ha. Ara mateix no, ara està Nico en esa posició, veguem que Saugar està més perdint. Sí. El beneixen un poquet, però no és un canvi. I cuidado, Òscar Bertó, per a no, Mauro Melo, però finalment és fora de joc, disculpen, Jesús. No, està dient que no és un canvi clar de sistema, no? És un canvi de posició temporal, però després tornen cada un a la seva posició natural. Saugar ara mateix està en lateral esquerre, Michael i Nico Schaffer són en mitjos centros, i bueno, i les posicions són les mateixes. No? Així és. Per cert, acaba de veure-ho i em crida l'atenció l'escabetxina que està patint, bueno, ara comentem per si hi ha atac, no, l'escabetxina que està patint el Xàbia. Acaba de perdre el seu partit, el primer també de la temporada, front al Calp 1-2. No sé massa bé què té que estar passant en Xàbia, però de ser candidats clars a jugar l'ascens, a encadenar 6 derrotes consecutives i oblidar-se... És pronte, no? Però oblidar-se pràcticament de tot. Xavi, jo he estat allà entrenant també. És, vale? Complicat, no? A veure, Xavi i jo, una de les coses que vaig dir quan vaig entrar al vestidor, després d'alguns partits, vaig dir que aquest equip no jugaria mai una promoció, no? Perquè no competien. O sigui, n'hi havia dos o tres que eren competents i els altres estaven molt acomodats. I precisament la setmana passada, no, l'altre dia de l'Ontinyent, vaig estar parlant així amb el seu entrenador, que ha sigut futbolista meu quan estava en el Pego i ara està entrenant en Xavi, i em va comentar el mateix, que és un equip que li falta implicació. No? Com quan el veuen en una situació còmoda, boom, baixen un poc els braços. I Gorxa per la banda esquerra, cap de Álvaro, al cap Álvaro, gol, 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 una setmana més, el Pichichi blanc i blau, una setmana més, als 28 minuts entrava des de la banda dreta el jugador de Gorxa, lateral dret, i Álvaro que li dedica el gol al seu company l'any passat en el Xavi, precisament, este any també així al Club de Futbol Gandia. Álvaro li dedica el gol a Yoce, grandíssim gol, el que acabem de viure així al Guillermo Laue. S'entrava des de la banda dreta, Gorxa directament al cap d'Álvaro i ell, amb tota la tranquil·litat del món, girant el cap com toca, com marquen els cànons, anotava el primer gol que puja al marcador blanc i blau. 1-0, minut 29, guanya el Club de Futbol Gandia al Racing Benidorm. Pues mira, estàvem parlant de que si devia estar la mare d'Álvaro per així, deu ser que estarà per així. Estarà. Acaba de marcar. I bé, la veritat és que mira, Gorxa és un futbolista que per la seva condició de centrocampista arriba a una posició de tres quarts de camp i ha centrat en un bon centre, val? Igual que té una bona finalització. El fet de que Álvaro s'ha clavat cap a dins li ha deixat un poquet el carril obert a Gorxa per a poder centrar i mira, i d'ahí ha vingut la jugada, no? Un centre d'Álvaro que actuant ara de lateral no deixa de ser un centrocampista, per tant, aquesta funció la té prou clara, i Álvaro, que no és el seu fort del remat de cap, però bueno, però ha estat perfectament marcant els temps molt bé i rematant a un lloc on el porter, a pesar de l'estirada, no ha pogut fer res. No? I si compares a Álvaro amb els centrals del Benidorm, amb Berni, amb Camarasa, amb el propi Sergio, que és de la seva pròpia banda, o a Úbeda, que és de la banda contrària, no? Però si compares per altura a Álvaro amb els centrals del Benidorm, bueno, algo mal han fet, evidentment, perquè per altura... Bueno, pues no debería haber pasado eso. Me imagino que se le han portado una bona lliure de marca. Efectivamente. Mira, cuidado. Való directamente a desmantle coronado. Ha sigut un dubte entre... S'ha col·locat a l'esquena del lateral i a la part davant del central i ni un ha reculat ni l'altre ha avançat la seva posició. L'han deixat un poc lliure de marca i ha rematat prou còmode per lo que debería ser en la posició que estava, no? Efectivamente. I així ha pujat el primer gol al marcador. Obria la llauna el Club de Futbol Gandia mitjançant el seu Pichichi, el màxim anotador. Ja porta 7 gols en 15 partits, i 15 partits que comptant el d'avui, evidentment, i bueno, pues ens alegrem moltíssim. Gran jugada que comença Mauro Melo per a desfer-se del seu par. Juga amb David Saugar, en Salo Martí per davant d'esquerra, intenta enfrontar-se al seu contrincant, se'n posa per el borde de l'àrea com a ell li agrada, però finalment han sigut massa jugadors els que intentaven refer-se de desfer-se de Salva Martí, i al final, bueno, despejaven el balón. Bueno, gran moment, 29 minuts de la primera meitat, el Club de Futbol Gandia s'avança en el marcador,
1-0. Parlàvem de Álvaro i així està, és. Ahí està el resultat, està en un estat de forma espectacular. I m'agrada molt, de dir, eixa dedicatòria a Yoce. Álvaro i Yoce es coneixen molt bé, han estat diverses temporades jugant junts. Es veu molt bon xaval, Yoce, molt bon xaval. Jo el vaig tindre a Dénia també, quan era molt jove, acabava d'eixir de juvenil pràcticament, i el vaig tindre una temporada allí a Dénia i bueno, van fer una temporada espectacular, molt bé, molt bon xaval i molt bon jugador. Llàstima, no?, el que està patint. Deixa... Semblava que la lesió era molt més lleu, quan va caure precisament així el van veure a l'Olau en una de les retransmissions que van fer i semblava que bueno, pues un parell de setmanetes, que acabaria l'any jugant. És més, va arribar a estar convocat, si no recordo mal, front a Tavernes. Uh-huh. Però es veu que ha hagut una recaiguda i bueno, pues la cosa s'ha complicat. Intentarem parlar també amb ell perquè ens conte. I quan és ara mateixa Gallego el que puja el baló, intentava entrar-lo per dins combinant amb Pato. Però mira on està l'Álvaro, eh? Álvaro ha fet un gol i mira on està en la defensa ara mateix. Això és importantíssim per a un jugador de banda i per això, per equilibrar un equip. Que de banda treballen com està treballant Álvaro és importantíssim. Mm-hmm. Per ara, evidentment, el podríem dir el MVP de la primera meitat de la temporada. No per res, hi ha grandíssims jugadors que ho van fer molt bé, Mauro, Nico, Gorcha, a mi m'agrada moltíssim. Òscar, Bertó. Els dos davanters, Òscar, sí. Jo crec, estic enamoradíssim d'Òscar Bertó i em sembla que la seva funció és vital. Mm. Però Álvaro també, per això de vindre, podríem dir d'amagades, no? A lo millor no es coneixia tant. Bueno, Álvaro, bueno. Sí. Sí, però sí, entenem, que, no té el nom de Mauro Melo, no té el nom de Nico Schaffer. No, però bueno, és que els que estan ahí sabem sí. Les característiques d'Álvaro, que sempre ha sigut un futbolista interessant. I menys sí. Mal que ha arribat al nostre feu. Sí. Ara vaig a dir-ho moltes vegades, el feu. Bueno, és Mike Thomas el que té el baló, que el posa cap a dins per a Mauro Melo, que es pega la mitja volta, rematava, i finalment l'àrbit diu que és porta, Mauro reclamava córner, i li diu, va, no el queixes. Bueno, però a partir, o sigui, arrel del gol, estem veient que el Gandia està millor posicionat, està... Ha pujat línies. Sí, ha avançat un poc la seva posició, mira on està Nico, ja no està en mig centre, pràcticament és mitja punta, vale? I Mauro està despenxant-se un poc més, està replegant més balons en la mitja punta, vale? Per tant, jo crec que està un poquet millor assentat, això li ha donat més tranquil·litat, mira Mauro on cau, aquesta posició és clave per al Gandia, perquè Mauro vinga a replegar ahí. Bueno, la cama más alzada de Guerrero, que ha chocat, no estic massa segur, però crec que és amb Sergio, i sembla que s'ha fet mal, i targeta groga, la primera del partit, als 34 minuts, primera targeta groga per a Guerrero. Arrel del que dius, Jesús, jo crec que ara el que està intentant el Gandia és buscar el segon, perquè crec que és un moment important de partit, 10 minuts per al descanso, i clar... Marxar el segon suposaria ja... Sí, ara fas el segon abans de la primera part, doncs ja les poques les aspiracions que pugui tindre el Benidorm de remuntar el partit, doncs evidentment cauen, no? I bueno, és una situació en què bueno, estava el Benidorm no estava mal situat, estava guanyant un poquet... És més, estàvem mencionant que estava dominant un poc el centre del camp. Estava dominant un poquet el centre del camp i això li ha fet baixar un poquet, no? Salva Martí, que bo és! Per la banda esquerra intentava desfer-se, en este cas, de Úbeda, però no ha pogut ser. I el Gandia deuria, com tu bé dies, Kevin, deuria pues, no tirar-se enrere, mantindre eix bloc un poc més alt, més a tres quarts de camp, vale? I buscar el pressió un poc més amunt per recuperar el camp del Benidorm i més que per a rematar el partit, perquè no te l'equilibren. Igual de roïn seria per un equip que per l'altre, que encaixar el gol a falta de poc per acabar el descans. No s'han entès ahir Mauro Melo i Salva Martí li diu, acaba de pegar-me un sprint de 30 metres, deixant respirar, tio. Però que bon Mauro, no sé si heu vist la jugada, perquè no és en una baldosa... Sí. Com ha tret el baló? Quan ell es despenxa d'ahir de la posició de dalt i cau ahí entre línies per davant de centrals, a l'esquena de mitjos centros, té aquests 2 o 3 metres d'eixida molt bons, es gira molt fàcilment i, bueno, i encara la posició de centrals amb més comoditat. Aquesta posició de mitja punta jo crec que és la clau per a ell. És la posició a la que millor s'adapta, pense. Bueno, i l'aire que no para, i això no li sol agradar massa als jugadors de futbol,
i a nosaltres menys, hasta una arriba, menys encara. Hasta un Bemauro per a buscar-li aquest valor, per a deixar l'espai, en este cas a Gorxa. Aquest moviment que ha fet Mauro l'ha de fer més un miscentre, o bé clar. Michael o bé Nico. ¿Vale? No, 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 el de dalt és molt complicat. Salvar Martí, en eixa lluita constant i eterna front a Úbeda, intentant desfer-se del lateral dret de Benidorm i acaba combinant cap arrere amb Mike Thomas, Mike Thomas amb David Saugar, Saugar que m'imagino que efectivament entrarà per a... Esbrines, perdó. Torna a passar un poc el mateix, eh? Des de lluny semblen semblants, encara que a lo millor per la meva vista. Guerrero, Guerrero, que agafa el valor, Guerrero, que intenta combinar amb Álvaro, centra el valor i finalment serà córner. Trobo un córner que estava complicat. Sí, sí, ja estava molt difícil la jugada. Disculpen per l'aire, però ahí sí que nosaltres poc podem fer. I, bueno, pues disculpem que en el so no te, no entre. Mal, ahí mal, no podem fer poc. Jo li puc enviar un WhatsApp a algú, però crec que no servirà de res. Bueno, córner. Nico Chávez no té pressa per treure el córner, també no, vaig a dir, no, eh? No, no, ninguna pressa. No, no té per què, no té per què. Efectivament. Bueno, vegem que està Pere Pons dirigint l'encontre. Adrià Fernández no pot estar amb nosaltres perquè està malalt, podríem dir. Està en Covid, no? Està en Covid, efectivament. Nico Chávez, que trau el córner, alça el cap, marca jugada, centra, arriba des de darrere Brines, però finalment despegen el valor. Gorxa, ja. Gorxa amb Álvaro. Álvaro, de nou amb Nico Chávez. Nico Chávez que controla el valor, que intentava centrar, però finalment no és porteria per al Benidorm. No ha arribat al valor i quan ha arribat era massa tard. I seguim amb este 1-0. Portem 38 minuts de la primera meitat. Per cert, que l'altre partit que està jugant-se a aquesta mateixa hora, que és el rival directe del Club de Futbol Gandia, neix a primera posició, encara que passarà el que passarà, avui la manté. Però van encara empat a 0 del Ontinyent. També als mateixos minuts començava el partit en, exactament a la mateixa hora, a les 5 de la vesprada, i continua el partit 0-0 front al Pedreguer de l'Ontinyent 1931. És en Ontinyent o en Pedreguer? En Ontinyent. Ontinyent 0-0. Pedreguer de Suso Monzó, a veure si el Suso Sacap també. Bueno, per la Fontero, relació, no? Sí, la relació m'unix i una relació d'amistat prou bona, vale? De fet, van traure el títol d'entrenador junts l'any 2000, si no recordo mal, i bueno, bueno, tenim una relació molt, molt bona i m'agradaria que les coses li funcionaran bé. Tu has estat en Pedreguer, Jesús? No. Raro. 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 Estava convençut que anaves a dir-me que no, sí. No, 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 Pedreguer no. Perquè és relativament prop, és quasi de la zona, no està massa lluny, dic, segur que ha estat. No, en Calp sí, en Xavi i en Dènia també, en Pedreguer no. En Pego també. En Pego també, sí, efectivament. Bueno, és, en este cas, Gato. Gato intentant combinar amb Sergio, Sergio que no arriba i finalment serà porteria, treta de porta per a Pablo Coronado. Pablo Coronado que avui no té a la retaguarda a Vicent Puig, que està lesionat. Ja ha entrat en la convocatòria el porter del juvenil, Gavi, gran porter, un juvenil del Club de Futbol Gandia que està arrasant aquest any. Sí, sí, ja porta algunes temporades, fan bons jugadors, una forma de jugadors prou bona. Molt bona. I la veritat és que està molt bé, sí. Clar candidat a l'ascens. Sí, sí. Estan en preferent i esperem que així siga. I no hem d'oblidar-nos. El Club de Futbol Gandia que va líder i en segona posició està l'Oliva de Fredo, també fent una gran campanya. Sí, i bueno, pues, primer i segon, els dos equips de la comarca de la Safor. Molt bé, molt bé. La veritat que és una bona temporada per a la Safor en juvenil. Està bé, que futbolistes joves vagin així per a nutrir els equips de dalt. Evidentment, el Gandia té un equip més competitiu, però l'Oliva necessita de que el seu juvenil vagi bé per a que després formen part de la seva primera plantilla. Ahir guanyava el Club de Futbol Gandia Juvenil front a l'Alcoyano B, 1-0, i es confirma més encara com a líder, 9 punts per damunt de l'Oliva, que és el segon. Encara no sap el que és la derrota el Club de Futbol Gandia Juvenil de Fran Martínez i Òscar Vidal. Òscar Vidal. Efectivament, són eixa dupla d'entrenadors que estan portant el juvenil i que estan fent-ho, bueno, perfectament bé. I avui tenim a 3 dels jugadors, precisament perquè jugava ahir, 3 jugadors d'aquest juvenil, a Pericàs, que ja ha debutat, també al porter Gavi i a Pere Marco, que és un dels... Ojo, cuidado. Bueno, cuidado que està ahí Pato que centra el valor darrere per a Gato.
Pato per a Gato i finalment no ha pogut ser. I de nou per la banda esquerra, eh? Per la banda esquerra. Per eixa banda. Combinació animal. S'ha parit un solàcic. Combinació animal. En el Benidorm, Pato per a Gato. Però que no ha arribat a bon terme. Com dèiem, Pere Marco, fill del mite balocentístic del bàsquet, Pedro Marco, sí, sí. Però que ell li va més els peus que les mans i ho fa molt, molt bé, Pere, Pere Marco. De fet, ha estat en equip, del... en equip gran com el Llevant, si no recorde mal, sí. I ha estat diverses temporades allí en les categories inferiors del Llevant i, bueno, i ara formant part del juvenil del Gandia. Veurem si avui té l'alternativa, si Pere Pons considera oportú donar-li l'alternativa, que ens consta, bueno, ens consta no, es veu, que porta el pinganillo, me sé d'un que estarà des de casa. Des de casa, dins de l'habitació confinada. Efectivament, diguem-li, Pere, això, Pere, jo. Canvia, este, pon este aquí, saca l'altre. Minut 42-3 per a que s'acabi el temps reglamentari d'esta primera meitat. No s'han entès massa bé Guerrero per a saber refer-se. Guerrero per a Mauro Melo per a Gorcha. Gorcha que pensava que anava per a Nico, però se'n va per a Mike Thomas amb Brines. Brines combinant amb Salva Martí. David Sauer, que sempre està molt clavat al centre, dins, sí. Sí, per dins, per a donar-li també més llibertat a Salva Martí. Combinava precisament Sauer amb Nico Schaffer, que controlava malament, i el baló acabava en els peus del Benidorm, que al despejar xocava en un jugador del Club de Futbol Gandia i se'n va directament fora. No, no per a... Digues, Kevin. No sé quants balons ha baixat ja el senyor Guerrero. Fa honor al seu apellido, eh? Sí, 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 sí. És boníssim, sí, el pedal és boníssim. Sí, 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 sí. Està dirigint jo... en tota la defensa del Benidorm. És un jugador de molta lluita, sí, sí. Bueno, Álvaro amb Nico Schaffer, Nico Schaffer, que sí que arriba, però per mil·límetres, per res, per pràcticament res, no ha arribat al baló Nico Schaffer, capità d'aquest club de futbol. Una assistència perfecta, un dels marcs de ruptura de Nico Schaffer, des d'una posició de mig centre, arribant en molta llibertat des de segon línia, i bueno, l'ha vist molt bé Álvaro, i l'ha posat el baló medit, el que passa és que, bueno, per mil·límetres no ha arribat. Així és. I això que tenen... Bueno, ara no ha parat un poc l'aire, el vent. Tenien en contra, sí. Però el tenen en contra i que haguera ajudat. Si ara estiguera corregint l'aire, segurament Nico Schaffer haguera pogut controlar aquest baló. Però just quan el volíem, aquí no estava. Enviat el WhatsApp quan no tocava. Sí, exacte. I és el que passa. Bueno, continua el partit. Queden dos minuts per al final d'esta primera meitat o almenys del temps reglamentari. No crec que afegisca molt. No ha hagut massa parades. La de Mauro Melo en terra i poc més. I la celebració del gol. Per tant, no crec que afegisca en excés. I continua el Benidorm intentant-ho, que evidentment, i com ha de ser, no baixa el cap, no baixa els braços, però és que este club de futbol Gandia és molt de club de futbol Gandia. Nico Schaffer, amb el baló controlat, tranquil, combinant amb Gorcha. Gorcha pegadeta a la línia de cal per a jugar front junt a Álvaro, Álvaro amb Mauro Melo, Mauro Melo que crec que s'ha equivocat perquè volia jugar amb Guerrero, sí, Guerrero amb l'exterior del seu peu dret. Sí, pensava que Guerrero li tiraria el desmarc a aquesta posició i no. I Guerrero estava estàtic, parat i completament. No l'ha tirat. S'ha dormit un poc. En aquests casos, qui... bueno, el passe tampoc era bo, no? Però si el passe hagués sigut bo, de qui és més culpa, entre cometes? No tirem la culpa a ningú. De no saber veure el desmarque de Guerrero o per avançar-se sense veure el desmarque de Mauro. Normalment el pas el fas una vegada que veus el desmarque. Hi ha un mínim moviment previ, evidentment. Però de totes formes, jo ressaltaria una cosa, i és que Mauro està rebent molt balons en la posició de mitja punta i està fent... Este passe no l'eixi bé, però bueno, l'eixirà algun. L'eixirà algun i segurament que Guerrero en alguna d'aquestes ocasions es quedarà davant del porter a sol i tindrà que fer honor a el que és un davanter golejador. Efectivament. Mauro Melo, que va ser la guinda d'este pastís que es diu Club de Futbol Gandia i que quan semblava que estava tot tancat, bueno, doncs ens van dir que també ve Mauro Melo, que encara queda uno per apuntar-se a este projecte il·lusionantíssim com és el projecte del Club de Futbol Gandia a regional preferent al grup quart. Ara mateix... s'ha complit el temps reglamentari, imaginem que no tardarà pràcticament res l'àrbitre en pitar el final de la primera meitat. Mentrestant, Álvaro té el baló als seus peus, que juga amb Gorcha. Gorcha, Mike Thomas, que controla mal el baló i que finalment acaba per a César. César ataca per a jugar amb Gato, que intentarà la centrada en l'últim sospir del Benidorm en aquesta primera meitat. I finalment... Final. Antonio intentava de cap, però no ha pogut ser. I final de la primera meitat. Final de la primera meitat, guanya el club de futbol Gandia 1-0.
Gol, gran gol de cap de Álvaro després d'un centre milimètric de Gorxa des de la banda dreta. I amb això, nosaltres anem a prendre'ns un refrigeri, no, algo calentet millor. I tornem minuts abans de que comence la segona meitat. 1-0 per al Club de Futbol Gandia. I tornem al Guillem Olague quan són les pràcticament les 6 de la vesprada, exactament les 6:03. Estem a l'espera de que entre al terreny de joc els jugadors del Club de Futbol Gandia. Ja estan calfant els jugadors del Benidorm. Ahí tenen els blanc i blaus per a fer inici d'esta segona meitat. Recordem, per als que no tinguen ben clar com ha acabat esta primera meitat, senzill, fàcil, directe, guanya el Club de Futbol Gandia 1-0 en un partit sense massa història, les coses com són. No és que estiguem veient el millor partit de la història de futbol, però també és lògic i normal en aquestes dates tornar després de dues setmanes llargues sense futbol. Bueno, pues, encara estem un poquet espessets. Veiem com, per cert, Juanlu estava calfant en el descans. Probablement serà el jugador que entrarà immediatament. A veure si diuen... Precisament està el por Sergio, per Sergio, el lateral esquerre es queda fora del terreny de joc i entra, aposta, ho dona tot el tècnic del Racing Benidorm. Entra Juanlu, en seguida el Boran, ja estan posant-se, ja està vestit, ja està posat de curt. Ix del terreny de joc Sergio, lateral esquerre. Ara sí, aposta per tot. Recordem, Juanlu és el màxim anotador del Racing Benidorm amb 4 tantos, amb 4 dianes. Jugador que va arribar al voltant de la jornada número 4. Parle de memòria, però més o menys. I, per tant, tota la pólvora dins del terreny de joc. Comença la segona meitat. Recorden, Club de Futbol Gandia, un gol d'Álvaro de cap després d'una centrada perfecta i preciosa de Gorxa. Racing Benidorm, 0. Veurem com acaba este encontre. Ara sí, Jesús, Kevin. La sorpresa que teníem de que no estava Juanlu des del terreny de joc, bueno, ja s'ha solventat. Ja el tenim ahí. Ni Covid ni històries. Ahí està. Ahí està. Espera, que crec que tenim algun problemeta de so. Ara intentarem veure, és que en este aire la veritat que la cosa es complica. Es complica un poquet. Anem a intentar solucionar el problema. No, que continuava dient que no... Juanlu, un futbolista de referència, ja s'ha col·locat en la seva posició ara mateixa de davanter. Esperem que no tinga la vesprada acertada i que no me faci gol, evidentment. Perfecte, ara sí que funciona, ara sí que se te sent a la perfecció, Jesús Moratal. No n'hi ha ningú més expert de futbol, almenys en esta taula. Sí. Això està bé, això està bé. Bueno, jo tinc els meus dubtes, jo tinc els meus dubtes. Bueno, ho intentava el Club de Futbol Gandia per l'esquerra, però no ha pogut ser i el control del valor, el control de l'esfera continua sent blanc i blau. Gorxa, Gorxa per a Álvaro. Álvaro calça el cap, intenta tornar a jugar amb Gorxa, però finalment no, és per a Mauro Melo, que no fa bé el control. Fa una errada en el control del valor i finalment serà treta de porta per a Álvaro, però el porter del Racing Benidorm. Kevin, com dèiem, l'estranyesa de que no estiguera Juanlu ja s'acaba. Correcte. Ja el tenim ahí amb nosaltres. Que a mi em pareixia prou sorpresa que no estiguera d'inici, però jo crec que l'entrenador s'ha d'anar a compte i ha dit que necessita, que clavar l'artilleria ja necessita, si volem rascar algun punt. Ahí està lluitant Juanlu ja del primer valor. Un davanter també molt d'alt, molt corpulent. Sí, molt totxo, sí. Una bèstia, sí, és una bèstia. Referència, sí. Amb el número 30, per als que no l'hagin vist, bueno, ara el veuran d'esquena,
I la seva esquena és la taula que tenim així davant nosaltres. Un delantero tanque. Sí. És el Hulk. Sí. De, i Hulk, no el superheroi, que també, sinó és el jugador brasiler. El jugador brasiler. Que veiem ara que Pato, que estava ocupat en la posició més avançada, ha retrasat un poc més la seva posició. I bueno, i ara... I ara s'incorpora per la banda, però des de més enrere. És dir, estarà pràcticament de lateral i serà un lateral llarg. Algú, evidentment, ha de cobrir eixa baixa de Sergio, que ha sigut el jugador damnificat per l'entrada de Juanlu. I, evidentment, serà Pato el que faci més o menys la funció de lateral esquerre, però més o menys veurem el que pot aguantar ahí darrere, perquè quan un extrem el poses de lateral... Sí, el que sols tindre, clar, té tendència, no? A pujar, però bueno, ara el que necessita el Benidorm és gent ofensiva. No tenia cap trellat, clavar un jugador més defensiu, pues, si pot fer aquesta funció el Pato, pues, sempre fa la funció defensiva i després se pot incorporar en atac, pues, millor que millor, no? Per a ells. Així és. Falta de Salva Martín per a José Sánchez i intenta traure ràpidament el Racing Benidorm. Significatiu, Marc, que des del primer minut de la segona part hi ha 5 jugadors del Gandia ja calfant a la banda. Efectivament, ara els mencionarem quan es siga tallat este atac. Baló que cau als peus de Mike Thomas. Mike Thomas per a David Saugar. David Saugar obrint per a Salva Martí. Salva Martí, ja saben que és un punyal per a aquesta banda d'esquerra. I li dona igual el peu. Juga amb Nico Schaffer. Nico Schaffer sí que intenta xutar des de fora, des de molt lluny, però ha sigut molt complicat. Vol aprofitar les condicions de l'aire, no?, que la tenia a favor, però bueno, està poc massa lluny. I com dèiem, efectivament, 5 jugadors estan calfant en el costat blanc i blau per ningú, sembla, del Racing Benidorm. Està Chimo, està Pedro Moral, està Pericàs, Benji i Francesc Vidal. Són els jugadors que estan calfant, i sí, a l'altre costat, a l'altra banda, sí, efectivament, estan els jugadors del Racing Benidorm calfant. Ha sigut un incomplicat per a veure, però sí. De normal, és que de normal tots calfen a aquesta banda, baix del marcador del Club de Futbol Gandia. Abans sí que calfaven tots a la banda de línia. Sí. Des de el tema del Covid es fan calfar separats. Cuidao ahí, Hi ha vegades que... La deixava passar... Hi ha àrbitres que volen no ajuntar-los i separen cada un calfe al costat de la seva banqueta. Com deia, la deixava passar Álvaro i Gorche intentava la centrada, però finalment el Racing Benidorm desfeia aquest atac. Ara és Guerrero el que fa una vaselina perfecta. Gol, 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 gol. Gol del Club de Futbol Gandia. Gol de Guerrero, vaselina perfecta per a que Álvaro siga impossible que puga arribar a aquest baló. Retrobava quan semblava que la defensa del Benidorm havia aconseguit agafar la pilota després d'un atac infructuós del Club de Futbol Gandia. Álvaro, que després de tropeçar aconseguia que el baló li arribara fins a Guerrero, i Guerrero, perfecta, amb una tècnica perfectíssima, posa el baló per damunt d'Álvaro, el porter del Racing Benidorm, i fa una vaselina perfecta i marca un gol també per a dedicar-lo al lateral dret del Club de Futbol Gandia, amb el número 2, Ayoce, 2-0, guanya el Club de Futbol Gandia, el Racing Benidorm. Mira, en una errada d'aixe baló del Racing de Benidorm, que volia treure el baló controlat de darrere, pues, i una esbarada d'un dels futbolistes, pues, s'ha quedat Guerrero sol i ha pillat el porter avançat i ha resolt molt bé en una vaselina que no era fàcil. No era gens fàcil este gol de Guerrero, que ha sabut veure a la perfecció com Álvaro estava avançat a la seva posició de porter. I per dalt, però a la perfecció, pràcticament botant el baló en la mateixa línia de gol, ha anotat el segon de la vesprada, 2-0, Club de Futbol Gandia, que és més líder que mai en este grup quart de regional preferent per acabar la primera volta d'esta temporada, que esperem siga històrica per als blanquiblaus i que en continuïn somiant amb aquest projecte il·lusionant com és el de l'ascens d'estar la pròxima temporada en la tercera divisió. 2-0, en el minut 50, Guerrero obria encara més distància entre el Benidorm i el Gandia. En l'aire. I ara a veure què passa. Mauro Melo en Salva Martí. Salva Martí és molt ràpid. Mauro
Salva Mauro, perdó, Mauro que intentaba tirar la perbais de Álvaro y gran parada esta vegada así del porter Benidormenc. El aire, es una mala pasada sí. Central, y aguantaste el balón perdal, sí, cuando sí. Llevaba en teoría fácil, el aire se aporta el balón perdal y bueno, ya provocaste esa contra. Y cree que este es el mejor guión que podría tindre cualquier entrenador. 5 minutos por dentro de la segunda parte y ya 2-0. Sí, eso ya molta terra de permig. Això fa que bueno, si hi havia alguna reacció per part del Benidorm, pues que ara pràcticament i més tenint ara cuidado. Tenint ara l'aire en contra, que és més difícil. Ui, què ha passat ahí? Ui, cuidado que hi ha una xicoteta en Tangana entre Guerrero, entre Óscar Bertó, està Mauro Melo tirat en terra. Ha hagut ahí un moviment que no sabia massa bé, s'havia quedat en terra el jugador blanquiblau, Mauro Melo, i tenia damunt d'ell un jugador del Benidorm i Óscar Bertó, amb el seu temperament natural, que tan bo és per al futbol, ha anat a defensar el seu company. Però finalment estem atents al que puga fer efectivament. Decisió salomònica. Sí. Cortamos por la mitad del pastel, targeta groga a Óscar Bertó, targeta groga també al jugador del Benidorm, si no m'equivoque, per a Pato. Era Pato, sí. Tercera, són tres, la veritat que hem vist poc bueno, tampoc hem vist massa agressivitat ni molt menys en aquest partit. Tenim una Guerrero, una Guerrero, si no recordo. Una Bertó, una Guerrero i efectivament, així és. Les coses, bueno, evidentment, en una situació d'estes de jon tropés, en caic, tu més pitges, estic no sé què passa, sí, ara ve l'altre, més pitja a mi també, bueno, és coses del futbol que després quan pites el final, bueno, pues tot s'acaba i tots estan amics. 2-0, guanya el club de futbol Gandia, el minut 54, baló ara mateix per a Antonio, que intentava jugar amb César, no ha pogut ser, despeja la defensa del club de futbol Gandia, en este cas Brines, i trau de banda el peto dels accidents del cotxe. La Guàrdia Civil. A mi m'agrada molt. Em recorda la segona samarreta mítica del Barça, si en recordeu, no? Sí. Falta, en este cas, de David Saugar, en Antonio. Falta, que és mig córner, podríem dir, està en una posició així molt propera a la línia de fons. Més a la línia de l'àrea menuda i una falta que sembla que traurà José Sánchez, encara que es passa en ell Pato. De fet, que marcaran quasi com si fos un córner. Sí. La posició del marcatge serà pràcticament el del córner. Sí, veiem que la forma de jugar dels córners constantment és igual per al Benidorm. Ara tenen això sí a Juanlu, que és un armari i que li suma perillositat a l'atac benidormenc, però anava directa a porteria, Pato, que se l'ha volgut jugar i anava directa a porteria, però finalment no ha pogut ser. El retruc, cuidao, i gol. Gol de retruc. Gol en pròpia porta. Estan demanant fora de joc, no és gol en pròpia porta. Jo crec que ha sigut en pròpia porta. Jo també juraria que ha sigut en pròpia porta. I si no m'equivoque, ha sigut gol en pròpia porta de Brines. Pues no sé de qui, però crec que... Perquè ha hagut ahí molts retrucs, molts rebots. I... Així no tenim el bar. Ha sigut molt estrany. De gràcia, no sabem. I sembla, si no ha sigut Brines, ha sigut Òscar, o algun d'aquests jugadors que estan en aquesta zona intentant defensar i que li ha rebotat el baló després d'intentar-lo despejar el club de futbol Gandia. I també li ha fet una xicoteta vaselina perfecta a Pablo Coronado. Sí. Però està per casualitat. Mira, això clava el Benidorm altra volta en el partit. Si pensàvem ja que estava el partit finiquitat o que podia estar finiquitat, doncs anem a tindre el Benidorm altra volta. Com sol dir-se, nada más lejos de la realidad. 2-1, acaba de notar en pròpia porta el Benidorm, bueno, el club de futbol Gandia en pròpia porta, però li suma el Benidorm, evidentment. 2-1 al minut 56 del partit, tot per decidir, tot per jugar, tot per fer-se així al Guillermo Lague, entre el líder, el club de futbol Gandia, i el setè classificat, el Racing Benidorm, quan semblava, jo crec que era una falta claríssima, en este cas, de Camarasa. Sí, deixa un poquet la llei de l'avantatge per a veure amb el valor, però a veure que se n'ha quedat el Benidorm, pita la falta, està ben arbitrat. Efectivament, molt ben pitat.
Esta falta. Bueno, jo crec que l'àrbitre en general no pot tenir ningú tipus de queixa. És que no. També és cert que el partit llevat de la jugada aquella d'abans, dins de l'àrea que ha hagut un poquet de barullo, està sent un partit prou net. De fet, total n'hi ha tres targetes grogues. Així és. I no té massa feina, no? Daniel Ruiz Sánchez és l'àrbitre col·legiat, àrbitre principal d'este partit. És Liniers, Alejandro Martínez i Aaron García. Són els tres àrbitres que estan avui així, el Guillermo Lague, dirigint l'orquestra que és el partit entre el Club de Futbol Gandia i el Racing Benidorm. David Saugar, combinant amb Nico Schaffer, de nou a David Saugar i esta mena de despeje que ha fet Saugar, que no arribava pràcticament a ningú, per a donar-li el valor al Racing Benidorm. Bueno, les coses, la veritat, que ara canvien, eh? Amb este gol del Benidorm, m'imagino que encara aniran més amunt, sempre amb control. I el Club de Futbol Gandia, que està en una situació d'eixa de que no saps massa bé què tens que fer. Sí. Bueno, si ho saben, no? M'imagino, sí, evidentment, però... El que passa és que tenies el partit prou controlat i dius... que el resultat del 2-0 és molt difícil de portar. Sí. Per què? Perquè penses que tens el partit guanyat i a falta de no res, a falta de 5 minuts per acabar el partit, te fan un gol i se claven i els últims 5 minuts ho passes mal, no? Perquè un partit que el tens guanyat pràcticament se pot anar, no? Per tant, ara el Gandia està en aquest moment, no? De dir, fa 2 minuts teníem el partit encarrilat i ara tenim que anar en cuidat perquè qualsevol valor parat, qualsevol acció de retru, com ha sigut esta, te poden empatar un partit que pràcticament el tenies a la teua butxaca, no? Mira, vaig a dir-te més, podem comentar ara que no està aixina massa res en perill. L'Olleria anava guanyant al minut 30, 2-0, i va acabar perdent 2-4 contra el Dénia. Sí, per això t'he dit que... És aquesta situació que penses que ho tens tot fet, quan en 30 minuts has marcat dos gols... I baixes un poc els braços inconscientment, esperem que no sigui el cas del Gandia, i te remonten els partits. Efectivament. Tentava, l'internat d'Àlvaro no ha pogut ser, Camarasa tallava el valor, reclamaven que podria haver cert joc perillós, però no ha sigut així. El que no hauria de caure el Gandia és la precipitació de voler aprofitar l'aire i dir anem a xorro. Com acaba passant. A l'esquena, claro. Per què? Perquè això va a fer que tornem massa pront el balons al rival, que no tinguem la posició i d'alguna manera si tens el valor no el tenen ells, no? I mentre no el tenen ells no poden fer-te gol. Per tant, no deuen d'entrar en la precipitació, deuen de jugar el partit que queda, la resta que queda en cap i evitar, pues això, que faci un poc que porti el control el Benidorm. Cuidado, intenta Antonio, que intentava buscar-li l'esquena efectivament a la defensa del Club de Futbol Gandia. Obri per a Pato, Pato que centra el valor. César és el que remata de cap i finalment directament se'n va fora. Molt alt, molt alt. Quasi un touchdown, però amb el cap de César, per a llevar-li perill a la situació. Entrarà un nou jugador de refresc en les línies del Racing Benidorm. És el cas de Gianni. Gianni, que entrarà amb el número 20. És el jugador... Va Gato, si no... I sembla que sí, per l'altra banda, efectivament, Gato és el jugador que s'eneix i entra Gianni en el seu lloc. Serà... Sembla ocupar la mateixa posició que ocupava Gato, però possiblement siga futbolista més ofensiu i tindrà més verticalitat per a poder arribar d'aquesta segon línia. Sacrificar un poc més el treball defensiu i intentar remuntar, fer l'altre gol que igual el partit. Sí, efectivament, un jugador Gianluca Falcone, Gianni, a pesar del nom, jugador argentí. Ja tenim l'internada, la primera internada del Benidorm després d'este canvi. Era José Sánchez el que intentava jugar el baló amb Juanlu, no ha pogut ser. I a poc amb cap, Òscar Bertó. Intentant traure el baló des darrere i finalment es falta en atac, sembla, d'Òscar Bertó, en atac o no sabem massa bé. El problema ha sigut que ens han clavat ells el primer només per nosaltres el segon. No han passat ni 5 minuts, jo crec. No ha arribat a sentar-se. Exacte. Gianluca Falcone, jugador jove, argentí, i que intentarà ocupar aquesta banda. És Antonio, ara, per la banda dreta. Cobert per David Saugar, que intenta desfer-se d'ell. Finalment, no sabem massa bé què pitarà l'àrbitre. Jo pensava que havia eixit el baló per fora, però al final és José Sánchez el que centra el baló, que li arriba a Gianni. Gianni, al final, amb Juanlu. Juanlu, que reclama penal i diuen que no. L'àrbitre diu, alça't, que no he vist completament res. Has fet massa gest de caure provocadament. Pues jo tinc els meus dubtes. Jo també tinc dubtes. Jo també tinc els meus dubtes. Oi, què passa? Juanlu, què ha passat? En Juanlu ha sigut una agressió clara a Òscar Bertó.
Agressió claríssima a Òscar Bertó. Juanlu buscarà Òscar, sí. Juanlu directe en busca d'Òscar... Soles? Juanlu se n'ha directe a Òscar Bertó. El línier és el que li ha de dir, ha anat a buscar, a agredir a Òscar Bertó sense el baló en joc, que estava en l'altra part del camp. No té ni cap ni peus aquesta targeta groga. No, perquè... Digueu-me vosaltres. Ahí sí que treus targeta, per a mi és... És una roja directa clara, ha anat a agredir a Òscar Bertó clarament. S'ha anat a buscar-lo directament i no sabem el que haurà passat abans, però s'ha anat directament a buscar-lo ahí, sí. No, simplement jo crec que Òscar és el que ha comès el possible penalti. Ah, i s'ha anat... I aleshores ha anat després... Bueno, però si no te'l piten, què culpa té Òscar? Ja, això dic jo. Però encara no ha parat de recriminar, ara també amb Brines, està amb Òscar que no para. Juanlu, que a lo millor este és un dels motius pels que no havia començat des d'inici. No ho sé. Temperamentales. Igual un poc de temperament sí que té. Podria ser, però jo crec clarament que hauria d'haver sigut targeta roja directa, sí, perquè se'n va directe, encara que no el toque, però te'n vas directament a recriminar, sí, sí, front a un rival sense disputar-se ningú tipus de baló. I reglament en mà. Sí, sí. Si tirem de reglament... Evidentment. És Guerrero, amb Álvaro. El partit s'està embrutant en excés. S'està embrutant molt, això. Esperem que no arribi la sang al riu. Acabàvem de dir que no havia tingut massa problemes i... Álvaro amb Salva Martí. Salva Martí intentant fer la seva internada habitual. Finalment està fent el retruc i sols... Bueno, està ahí la cosa complicada. Reclamaven mans de Camarasa amb el xut de Salva Martí. És Mike Thomas el que té el baló. Torna a obrir de nou per a Salva Martí. Salva Martí per la banda esquerra. Centra el baló. I en este cas és Úbeda. I una vegada més, com està complicant-se el partit. Un partit tranquil, un partit que, bueno, portàvem certa amistat entre els dos equips i que està fent-se molt complicat. Ha sigut així Juanlu, ho diem, eh? Així és. Pareix un altre partit totalment, eh? I per a calmar un poc les coses, Benji serà el jugador seleccionat per Pepe Pons i per Adrià Fernández en la distància. Per a entrar al terreny de joc de refresc. Veurem. Córner, per ara, mentre es fa o no es fa el canvi, córner que, com tradicionalment, trau Nico Schaffer, però abans que està l'àrbit dient calmeu-se, està Mauro Melo allí, Benji, en la defensa i demés. Benji, jo crec que centrocampista, imagina que entrarà per Michael, possiblement ser, per Michael. Per controlar un poc el per, no? Reforçar ese... Bueno, trau el córner, Nico Schaffer, que va directe! Semblava que a Mauro Oscar. Melo i entrava Òscar Bertó des de darrere com una exhalació. I és córner altra vegada. De nou. Com està complicant-se este partit. Però la cosa com són. L'ha guanyat en emoció, també. Eh? Sí, sí, perquè estava un poc igual que el dia. Gelat i ventós. Sí. Veurem quatre targetes grogues. Veurem com acaba l'assumpte. Per a mi... I per a mi ja tindria que haver hagut així una... Excessiva indulgència, efectivament, en eixa targeta groga. És que en dos jugades li s'ha complicat un partit que estava portant-lo molt bé. La jugada del penal, després la targeta roja, després l'altre penal allà. Córner de Nico Schaffer, curt per Álvaro. Álvaro que centra al pal curt, al primer pal, rebutja la defensa grogueta. De nou per a Nico Schaffer, de tacó de Álvaro, que centra el migcentre gandià, el capità del club de futbol gandià. Però no ha hagut més perill que el que hem pogut observar. Pablo Coronado, despejant. Llarg, molt llarg el baló per a que intentara desfer-se d'ell. La defensa benidormenca, però no ha pogut ser i el baló acaba en les peus de Salva Martí. Salva Martí amb David Saugar, este li torna a Salva Martí. Salva Martí amb Mike Thomas, de nou per a Martí. El derroto va que alça el cap i canvia el baló directament per a Òscar Bertó. Òscar, que continua jugant el seu esfèric amb Álvaro, Alvarito, que porta el baló per a Gorxa i demanava... Uf, la jugada era d'una bellesa important. El control havia sigut molt bo. El control de Gorxa, el taconet per a Guerrero, però havien alçat el banderí i linier de la part de... Però arrel de tot això que ha passat, estos rifinafes que ha hagut, estos 5 minuts de tensió, arrel del gol del Benidorm, s'ha fet un poquet dueño del partit. Està portant un poc més l'energia, pese a que el Gandia, al final, la qualitat que té, amb un poc que li dones d'espai... Pues anem en compte, que és Salva Martí, el que entra per la seva banda, li encanta esta jugada, segur que remata directament a porteria i Álvaro la llança directament fora. Álvaro ha parat un xut potentíssim de Salva Martí, el de Rotova, que mai saps en quina cama va xutar. I esta vegada ha sigut amb la seva cama dreta.
Mira que li agraden aquestes internades, eh? Sí, sí. La seva cama dreta, la seva, efectivament. De la banda esquerra, trencar cap a dins i finalitzar, sí. És la tradicional. Quants gols haurà marcat, haurà notat Salva Martí fent aquesta jugada ja tradicional? Córner que trau molt ràpid també per a Salva, Salva per a Álvaro. Álvaro calça el cap, llança i molt amunt se'n va el baló del davanter del Club de Futbol Gandia d'Álvaro. I ara sí, ara sí. Jo aposto perquè siga Michael i Mike Thomas i que ocupe Benji ja posi en mi centre o que vaig a Michael a alguna banda i Salva Martí. Mira, Salva, pues Salva Martí. Salva Martí se'n va, anirà Michael a una banda opció, possiblement, sí. Veus? Mira, si estàs, Michael va a banda esquerra i va reforçar un poquet aquesta posició. Per aquestes coses tenim a Jesús Moratal comentant els partits. Això és l'anunci tradicional de Ser Deportivos del Carrusel de la SER, por eso tenemos a y nosotros utilizamos también por eso tenemos a Jesús Moratal, porque ho diu tot abans de que passi. Perquè l'anunci el fan en castellà. Bueno, ha efectuat este canvi, efectivament, David Martí. Salva Martí se'n va a la banqueta, entra Benji, que es posa de mig centre, i Mike Thomas se'n va a la banda esquerra, on és la seva posició natural, més o menys. Sí, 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 la seva posició, eixa i la mitja punta, la seva sí. Posició original, o bueno, des que jo conec de fa sí, sí. Molt de temps, i en mitjo va en eixa posició o en la mitja punta. Però també, bueno, com ha jugat de lateral moltes vegades... Sí, això anava a dir-te, lateral esquerre també... Els conceptes defensius també es té, i per tant, jo crec que el canvi de llevar a Salva i col·locar-lo ahí, perquè possiblement tinguin més conceptes defensius que es pugui tindre Salva sí. Martí. Entonces, reforça, ajuda més en el centre del camp a Benji, com el veiem ahí ara situat, sí. I també té, pues, cap amunt, també té uno contra uno bo, bona surda per a centrar. I els jugadors del Club de Futbol Gandia que continuen tots... Calfant per si de cas, com és evident. Sí. Antonio, per la banda dreta, jugant front a David Saugar, però este li guanya la partida i li passa el baló a Mike Thomas. Mike Thomas amb Mauro Melo. Mauro Melo que intenta, bueno, fer esta contra. Finalment la toca el Benidorm. Banda per al Club de Futbol Gandia. Serà, com no pot ser d'una altra forma, David Saugar l'encarregat de traure l'esfèric jugat des de la banda esquerra. David Saugar, que mira quina és la jugada, combina amb Mike Thomas. Mike Thomas, que rep una bona patada de Camarasa, o almenys això diu. L'àrbitre diu que no, i l'àrbitre diu que no. Per la lògica d'abans, ara Mike Thomas hauria alçar-se com un bou i anar-se contra Camarasa, no? I s'emportaria una targeteta groga i no passaria res. Coses del futbol, senyores. David Saugar, de nou, en esta banda esquerra, amb Guerrero. Guerrero que li torna el baló a Saugar. I de nou, una nova treta de banda per al Club de Futbol Gandia. Estem vivint els últims minuts, quedaran al voltant de 20 minuts per a que finalitzi l'encontre. És Nico Schaffer combinant amb Gorcha, Gorcha amb Òscar Bertó, Òscar Bertó de nou amb Nico Schaffer. S'interna Álvaro, que no l'ha vist Mauro, però sí l'ha vist, no l'ha vist Nico, però sí l'ha vist Mauro, finalment passe, no ha arribat. El passe era directe a Álvaro, que anava com una bala a l'esquena de defensa. Efectivament. Ha clavat el baló entre el central i el lateral, haurà tingut dificultats en defendre-lo i Álvaro venia en carrera. No l'ha vist Nico, com deien, sí l'ha vist Mauro, però el passe no ha sigut tot el correcte que hauria de ser. César per a Juanlu, talla el baló Òscar Bertó i li torna a caure el baló a César, que alça el cap, mira la seva banda esquerra on està Gianni, mira la seva dreta on està José Sánchez, o Úbeda en este cas, finalment és la banda esquerra, per a que Pato siga l'encarregat de centrar amb poca fortuna per a l'equip benidormenc. Finalment, Gianni és el que s'acaba emportant l'esfèric. Retrasa la seva defensa, ara és Gallego. Gallego de nou amb Pato, que ara sí que està completament sol. S'enfronta a Gorcha, que esta no és la seva especialitat. Finalment s'entra directament a porteria, que en quede sense aire. I Pablo Coronado, que para l'esfèric amb tranquil·litat, respiració, la que m'ha faltat a mi. Estem veient que per això del vent els centros es fan al final el centro xuts, sí. Com diuen sí, el centro xuts. Sí, són perillosos comissuals. Un peri per als porters. Sí, perquè no saps que l'estrany que el pugui fer el valor. Mauro sí, Melo, sí. Que veu ha fet amb Álvaro, que no ha combinat bé amb Guerrero, finalment l'esfèric, que veurem qui és l'encarregat de controlar-lo i qui ha de ser el mag del Club de Futbol Gandia, Nico Schaffer. Nico Schaffer que juga amb Gorcha. Gorcha que es calma.
Gorcha, que decidís parar el balón, pausarlo y tornarle el esférico a Nico Chiquet. Això és el que ha de fer la Gandia ara mateix, és tindre administrar bé el balón, no perdre la posició, vengi molt bé, ni s'ha posat més centre perquè és més estàtic. I Mauro, que possiblement sigui el que porta el pulsòmetre amb més acceleració dels demés. Sí. Estic pensant jo, sí, la banqueta tenia... les coses que se t'ocorrixen dir en una retransmissió, que porta el pulsòmetre més accelerat, que segurament estiga supermal dit, no? Sí, perquè el pulsòmetre va a lo que tu... Efectivament. Tu, el pulsòmetre marca, efectivament, marca la teva acceleració. Però en aquest moment, pues mira, m'ha fet risa a mi mateix, és el que hi ha. Bueno, Òscar Berto, calmant el partit, com bé deia Jesús, jugant amb Pablo Coronado, Pablo Coronado amb, de nou amb Òscar Berto, Òscar alçant el cap i passant el baló a Mauro Melo, però la banderola del Linier s'alça per a marcar fora de joc. Jo crec que Pau Clar, és més, jo crec que estaven fora de joc tant Mauro com Guerrero. Com Guerrero, sí, perquè han tirat la línia cap avant del Benidorm, que és el que ha de fer per a intentar pressionar un poc més amunt, avançar línies, i la línia defensiva es pitjar a les altres, ho han fet bé i han deixat... Això té els seus riscos, eh? I més en l'aire a favor que té el Gandia, que li poden guanyar l'esquena de defensa fàcilment, però bueno, el Benidorm té que assumir aquests riscos, no? Intentava pujar el baló Úbeda per la banda dreta, no ha arribat bé, no ha arribat al control, serà banda per al Club de Futbol Gandia després de que Camarasa li fera el passe que no trobava destí. El Club de Futbol Gandia, que continua amb Ximo, amb Pericàs, amb Francesc Vidal, amb Pere Marco, tots quatre, Calfant a la banda. I Pedro, no? No? Ah, no, estan, sí, Pedro. Estan Pere Marco, Ximo, Pericàs i Francesc Vidal. Ah, i Pedro Moral. És que me l'estava tapant, efectivament. I Pedro Moral també. Gràcies per ajudar-me per la meva falta de visió. Benja Mike. Mike ha dit, algú hi haurà dalt, però efectivament estava Camarasa. Camarasa amb Búbeda, que de nou torna a fer un mal control. Sí, ja van dos seguits. Sí. A benefici del Club de Futbol Gandia. Pepe Soler, que estava dient-li, va, a la tercera esperem que vagi bé. Guerrero amb Mike Thomas. Mal passe de Mike, que acaba amb Antonio intentant enganyar a Brines i diuen que sí que existe el baló. Des d'ací nosaltres no tenim la visió perquè justament és on està la banqueta i ens tapa saber si exactament ha existit o no, però tampoc s'ha reclamat en excés. Camarasa amb Berni. Berni amb Pato amb Gianni. Poc a poc formant l'atac del Benidorm, puja el baló Gianni intentava amb Pato i Pato ha dit, bueno, pues antes de tirarme a veure què passa. Pato ha dit, el baló me pues te va fora. Pues te vas a llevar una tarjeta. Ah, no, pues mira, al final no. Però la simulació ha sigut més que evident. Però bueno, esta tampoc és tan... Esta la pots treure o no? Pots apercibir verbalment què és el que passa... I si ho fa una altra vegada, pues bé. Efectivament. Si és molt, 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 molt clamorosa, pues sí. Però bueno, ja sabem que l'àrbitre d'aquest encontre no és dels estrictes. Sí. S'ha demostrat en la jugada de Juanlu. Sí, sí. Nico Schaffer, per al Club de Futbol Gandia, combinat cap al rere, que es parle bé amb Pablo Coronado. Pablo Coronado... Ese valor es queda frenat i posen un compromís al porter. És complicat. César, el que controla el valor per al Benidorm. Té camp per davant, juga amb Juanlu, però Òscar Bertó... Molt intel·ligent. Uf, bueno, molt intel·ligent en el tall, després en el passe menys. És el que m'agrada més, en la posició de mig punta, mitja punta, sí, que davanter. Sí, també. Està rebent allà balons. Està... Porta tot el joc d'atac del... Sí, del sí, perquè està en una posició ahí que no el controla ningú, i recibís, gira, i assistís de dalt, i està, mira, ocupa bé les posicions que estan lliures. Falta. Falta a favor del Club de Futbol Gandia, que rep Álvaro, que probablement serà, i això és una estadística mental, no? Però deu ser dels jugadors que, ell i Mauro possiblement, jugadors que més faltes reben del Club de Futbol Gandia. Sí, és probable, no? Perquè per la posició per la també, posició que tenen, per les seves característiques, sí. Són jugadors que fan molt l'1 contra 1, que enfronten al rival, que estan en aquestes zones també perilloses i per tant, possiblement siguen. És una estadística que no porten controlada, però per lògica, no? Bueno, és Nico Schaffer. Nico Schaffer.
directe al rival. Gorcha, que controla el baló. Uf. Però un control massa llarg i ara la contra, probablement, del Benidorm per les cames de César. Francesc i Ximo, crec que canviarà els dos de dalt. Efectivament. Sembla ser que entrarà Francesc i Ximo i possiblement siguen Guerrero i Mauro. No sé, és que puguen eixir. Intentava fer una contra el Club de Futbol Gandia amb les cames d'Àlvaro, que no ha pogut ser. Finalment el baló controlat per al Benidorm. Àlvaro, el porter, benidormenc, amb Camarasa. Camarasa amb Úbeda. Úbeda, que fa una llarga passada per a Juanlu, que intenta fer un control orientat i no li ix en excés. I és de nou Òscar Bertol que despeja el baló. De nou baló per al Benidorm. La veritat és que el partit d'Òscar Bertol és colossal. Sí, Òscar està defensivament. Ho rebutja tot. Dona igual que jugui de pivot, dona igual que jugui de central. És protagonista sempre. La seva posició, té una posició defensiva molt bona, uns conceptes defensius molt bons. Anticipa bé, va al creuament molt bé. Per dalt defen molt bé i futbolista... Tot siga dit perquè ara el agafem... No, esperem que no. No fem la del narrador, per favor. Sí, no fem la del narrador, que si no... que és habitual. Bueno, estaven jugant, combinant Álvaro amb Gorcha. Gorcha que intenta de nou i finalment es fa amb l'esfèric. És Gorcha el que està dins de l'àrea, rival, disputant el seu esfèric amb Berni. Finalment este últim és el que aconsegueix el baló i comença la jugada combinativa del Benidorm. Falta del Club de Futbol Gandia. Falta que marca l'assistent. Sí. I que guanya una targeta, que no sé quina targeta absurda. Álvaro. Per desplaçar el baló. Sí. Álvaro, cinquena targeta de l'encontre, tercera per al Club de Futbol Gandia. Que tinga el mateix càstig, això, que una agressió. És increïble, jo encara no me crec lo de Juanlu. Que evidentment la qualitat del jugador, vull dir, una cosa no lleva l'altra, però és que en aquest moment, mira, se li han crevat els cables. No sabem massa bé què ha passat entre ell i Òscar Bertó. Quan ja es preparen, com bé dèieu, Francesc Vidal i Ximo. Francesc Vidal per Guerrero, segur, segur. I Ximo. I Ximo podria entrar per Mauro o per uno de banda. És que Ximo pot jugar de tantes posicions. O per uno de banda, o bé per Michael, o bé per Álvaro. Bueno, el passe de César, quin joc està fent César, constantment. Ha posat en complicacions a Gorcha, que ha hagut de retrasar el baló per a Pablo Coronado. I... ha tingut este últim, el guardameta blanc i blau, que despejar el baló a banda. Quin passe ha fet César, que és el cervell del Benidorm. Jo crec que la primera part està desaprofitat en la situació de davanter, perquè no ha tingut una al principi que s'ha anat cara a porta i ha xutat desviat, però ha fet poc més. I ara està ocupant bé els espais lliures, ara tenim així la posició de lateral pràcticament, per iniciar el xoc des d'ahir. César, una vegada més per a posar, deixar pràcticament sol a Juanlu, que el vent li fa una mala jugada, però la seva qualitat el deixa al bord de l'àrea. Segurament faig una llançada, centre boníssim per a que Pato intentara rematar de cap, però la jugada estava invalidada per un fora de joc del propi jugador, que ara està fent aquesta funció d'extrem lateral, Pato. Després de l'eixida de Sergio, precisament per l'entrada de... de Juanlu. I ahí tenim a Ximo i a Francesc Vidal, que ara sí, veurem quins són els jugadors que eixen del terreny de joc. Anem a veure si per això tenim a Jesús Moratal. I per ara complix, Guerrero. Se'n va Álvaro i Guerrero. Guerrero i Álvaro. I Michael està donant instrucció, segurament per anar a l'altra banda. Bueno, bon partit, molt bon partit dels dos golejadors. Curiós, no? Els dos golejadors del Club de Futbol Gandia són els substituïts. També hi ha canvi a la banqueta del Benidorm. Entra amb el 22 Rafa i així també el 26, si no recordo mal, Gallego. Ximo sembla que es posa a la banda dreta. Francesc Vidal es posarà de davanter i Mauro sembla que ve a la banda esquerra per a posar a Mike Thomas al centre del camp junt a Nico Schaffer. Van a fer una cosa estranya, van a fer un 4-3-3 quasi. Sí, sí, sí. 4-3-3, van a clavar dos mitjos centres per dins, o sigui, a Benji per davant de la defensa i després estan Nico Schaffer i Michael d'interior, diguem, dos mitjos puntes i tres dalt. Són Francesc, Mauro a una banda i l'altra banda Ximo. Bueno, un canvi arriscat, sí.
arriscat. Per això estava Pepe Pons donant-li instruccions a Mike perquè el canvi era prou notable. Sí, sí. Bueno, passe, intentona de passe de Mauro per a Chimo. Chimo que es aconsegueix pegar la volta, no controla el valor, però li cau a Mauro. Mauro de nou amb Chimo. Chimo que arriba fins a línia i quasi, el toquet eixe mínim de Chimo que finalment ha tocat Camarasa. Ostres, hauria sigut impressionant. El que quasi aconsegueix Chimo Martínez, un dels jugadors, recordem, més volguts per l'afició blanc i blava. I finalment és córner. No sabem massa bé el retruc que ha hagut en aquesta zona. I que Mauro Melo constantment se les troba, se les troba amb Pato, amb Álvaro, Pato, Álvaro, el porter del Benidorm. I que constantment l'àrbitre ha d'estar donant indicacions. Nico Schaffer, que trau el córner, que va directament a les mans d'Álvaro per a que intente fer ràpidament la contra per a l'equip de Benidorm, amb Rafa acabat d'entrar també, passant de cap per a Juanlu. I de nou Rafa, el jugador que acaba d'entrar en el terreny de joc per part de l'equip benidormenc, que intentava combinar amb Juanlu, però que Òscar Bertó, com no podia ser d'una altra forma, continua estant inconmensurable en les seues funcions defensives. Ara és Mauro Melo, el que combina amb Francesc Vidal. No ha vist res, completament res de l'àrbitre, i Mauro Melo continua amb l'esfèric. S'ha jugat ahí. Mauro amb Mike Thomas que continua combinant esta vegada amb Francesc Vidal que continua dins de l'àrea. És Camarasa el que intenta tallar el perill blanc i blau. No ho aconseguís, de nou l'esfèric per a Nico Schaffer. També vaig a dir-te que tant de crit per alçar-te i córrer ara com si no hagués passat res. En qualsevol moment, així... Nico Schaffer, Mauro Melo amb Mike Thomas amb David Saugar. Hi ha la cosa un poc més calmada, encara que intenta el passe per a Nico, per a Chimo. Chimo Martínez, finalment serà banda per al Club de Futbol Gandia. La veritat és que des d'ací s'ha vist que semblava que Francesc havia tret el colze. Sí, però no sabem si és realment impactat. La intenció de guanyar la posició, però... Jo crec que és una jugada un poquet arriscada per part de Francesc, perquè conforme estava la situació... I tampoc necessària en aquesta zona del camp. No, perquè està en un lloc... Escorat en la banda... Sí, escorat sense ningú perill, sí. Bueno, baló, en este cas, una vegada més per a Chimo Martínez, que aconsegueix pegar-se la volta, intenta la passada al centre de l'àrea del Benidorm, però no ho aconsegueix finalment. El baló és de nou per al Club de Futbol Gandia. Benji amb Òscar retrasant fins a la porteria blanc i blava, o en este cas taronja, per a Pablo Coronado, que molt llarg reclamava Francesc Vidal, que evidentment sí, estava en posició de fora de joc, i que s'ha jugat quasi sense tocar el baló, una expulsió, podríem dir, si arriba a ser... O arriba a interpretar l'àrbitre que era una agressió sense baló. Al final acaba tinguent feina l'àrbitre. Sí, estava calmat el partit i ha canviat radicalment. Bueno, César fent la funció ara de lateral dret, eh? Sí, bueno, es col·loca en aquesta posició quan el lateral abandona per decidir el baló. És un moviment prou comú en els mitjos centres de col·locar-se ahí per alliberar el lateral i ahí no el cobreixen tant i té més facilitat per iniciar el xoc. I aquest passe de César per a Úbeda, que ara sí que fa bé el control, que intenta combinar segurament amb José Sánchez, però finalment intenta fer aquest autopasse que Benji aconsegueix tallar a la perfecció i que envia directament a banda per a que siga Úbeda el que traga per al Racing Benidorm. 5 minuts queden, estem parlant així tranquil·lament. La veritat que aquesta segona part està passant molt més ràpid, estan passant moltes més coses que en la primera meitat. 5 minuts per al final del test reglamentari. Juanlu amb el baló, amb el control de pit, no s'entén amb el seu company de la banda dreta, amb Úbeda, i finalment serà banda per al Club de Futbol Gandia. 2-1 guanya l'equip blanc i blau, recordem, amb els gols d'Álvaro i Guerrero. Els dos jugadors ja no estan en el terreny de joc. Per eixe gol... En el retruc no sabem massa bé si en pròpia porta de Brines, d'Òscar... Ha hagut ahir una jugada estranya que ha acabat també el baló dins de la porteria de Pablo Coronado. I ara que li piten falta a Mauro Melo, a favor de Mauro Melo, i serà Pablo Coronado l'encarregat de traure esta falta. Ja, en això, que no és fàcil, perquè si no... Se queda curta, pega mal i té tota la porteria. Directament per a Chimo. Chimo amb Camarasa. Camarasa que li cau el baló a Nico Schaffer. Nico Schaffer que tranquil·litza l'encontre i endarrereix per a Brines. Brines per a Pablo Coronado. Pablo Coronado que alça el cap, que de nou llança el baló llarg
perquè Ximo una vegada més controli, la passa a Gorcha. Gorcha amb el baló tranquil, però finalment acaba en Cames. Veurem si blanc i blaves o directament fora. Fora. Ara és quan més concentrat s'ha d'estar. 5 minuts queden. Per aquesta vegada jo crec que sí que afegirà, no? Sí, sí. L'àrbitre, jo crec, 2-3 minuts, sí, sí, probablement. Sí, algunes interrupcions n'hi ha hagut, sí. I canvis, sobretot. Veurem, recorde. No sé quin partit va ser, Jesús, que vam estar així. Almenys va haver 10 minuts de descompte. No recordo, no recordo, però tinc molt poca memòria per aquestes coses. Sí, sí. Però sí que nosaltres dèiem, però què està passant així? Sí, sí, sí. No pita, 10 minuts de descompte vam viure. I ens estranyava completament a tots. Ho intentarem portar el compte, a veure què és el que passa. Quan va guanyant, recorden, el club de futbol Gandia, i és Ximo, amb l'esfèric, entrant el baló per a Mauro. En este cas per a Francesc Vidal. Capitat. I falta en atac, sembla, de Francesc Vidal. O crec que ha eixit el baló per la línia de fons. Línia central, però l'assistent no alça la bandera. No, no, per això m'estranyava. Per això pensava que era falta. Però finalment sí, sembla que ha sigut aquest saque de fons per a l'atac del Benidorm. Màxima concentració al Guillermo Lagüe, com són exactament les 7:15 de la vesprada. Va guanyant el club de futbol Gandia, falta de 3 minuts per a que acabi el temps reglamentari, més el que decidís que afegir l'àrbitre és César del Benidorm, el que porta el control del baló, que intentava combinar a Juanlu, però no ho aconseguís. Rebutja Òscar, Òscar de nou, li cau el baló a César. Cuidado. César, que és un dels jugadors més perillosos del Benidorm, i és en este cas Benji, molt bé, Benji, el que aconsegueix. Bé, Benji que ha eixit per això, efectivament. Per situacions defensives, controlar-les, ve al creuament, ve cobrint un poc les esquenes que poden deixar els companys, en este cas Michael o Nico, que són més ofensius, i ell està granant un poquet el que cau per allà darrere, no? Molt bé. L'escova, que sol dir. Sí, sí. Ixa granera que es diu... Jo te la traduïsc. Pues cova, posi-la com vulguis. Total, tots mos entenen. Mos han entès. Efectivament. I Gorcha, que jo crec que s'ha quedat un poc retrasat amb Gianni. Cuidao, que mira, una xuga de baló parat. Sí. El minut 88. Corner. Que pujarà. I que aprieta, aprieta. El públic ha vingut directament des de Benidorm. Aprieta perquè saben de la importància de poder anotar un gol en este mateix moment. Puja pràcticament tot l'equip benidormenc, sols es queda darrere Úbeda. I amb el número 23, Rafa, també està Gianni en eixa zona darrere, però segur que fa la internada. Centre al segon pal per a que Ximo despeje del cap directament fora. Anem en compte. Mauro, que hauria de despejar directament fora, però finalment és Rafa el que es topa amb el baló. Banda per al club de futbol Gandia. Que va entrar Pedro. Pedro Moral, moment. També. Jo crec que entrarà per Gorcha o per algun futbolista de... Gorcha, per no tocar la defensa, no sé si es tocarà la defensa, però... Volem, però potser podria ser Mauro i posar... Falta clara de Benji, en este cas, que s'emportarà la quarta targeta del club de futbol Gandia. Sisena del partit. Crec que entrarà per Mauro. Jo crec que entrarà per Mauro. Arribem al 90. Arribem en aquest mateix moment exacte, al minut 90. Pedro ja està preparat. Imagina que serà després de la falta, no? Esperarà la treta de falta i imagina que serà per Mauro, perquè treballa més en aquesta banda. I Matías Aquino, que continua amb la seva ratxa golejadora, màxima anotadora, i avui ha fet un nou hat-trick per a guanyar 3-1 l'Ontinyent al Pedreguer. Hat-trick de Matías Aquino. Que espectacularitat de jugador. Que per sort així... Afortunadament així no va estar. No va estar encertat, però les ocasions clares les va tindre ell. Recorde una de cap, un parell de cap a la base del poste. Canvi de decisió, per cert. Finalment no serà Pedro, sinó serà Pau Pericàs el que entre. Li acaben de dir a última hora. Entra Pau Pericàs, i estaven diguent-li ràpidament que es posi de curt, perquè és Pau Pericàs el que entrarà al terreny de joc quan el deixen. Trau la falta, perillosa, el Racing Benidorm, directament per al passe, per a la centrada, i demanaven o indicava, millor dit, fora de joc. Quan, mira, Mauro és el que estira en terra perquè és el canvi. Efectivament. No, perquè és el canvi, segur. Sí, li haurien dit, efectivament.
Qué bestia, Matías Aquino, ¿eh? Sí. La verdad es que... Yo estaba parlant que jo recorde que si va tindre, no va fer gol, però les ocasions clares van ser d'ell. Sí. Un remat de cap a la base del poste, un parell de parades de... La paradíssima de Vicent Puig, efectivament. En el remat d'Aquino, sí, un futbolista espectacular. Que amb els 3 d'avui portarà 19 gols en 15 partits. Sí, eh? Sí. És una locura, autèntica locura de Matías Aquino. Se'n va Mauro, com estava pronosticat. Por eso tenemos a Jesús Marín. Bueno, se'n va Mauro Melo, que ha fet un bon partit avui. Possiblement no el més brillant del que portem de temporada. No, però està bé. Quan està ahí d'enganx, està molt bé. En el moment en què estava, dominant el partit més el Benidorm, ja ha aparegut ahí entre línies, ha agarrat dos o tres balons, ha clavat dos, assistit dos o tres balons dalt i molt bé. I de nou Pau Pericas, jugador del juvenil del Club de Futbol Gandia, jugant al costat. Hosti, té que ser una passada, jugar al costat d'Òscar Bertó i de Brines. Sí. Per a un jugador del juvenil com és Pau Pericas. Així tot, no s'ha acabat tot, es col·loquen entre centrals, sí. 5 defenses, Gorcha i Saugar per les bandes, Brines, Pau Pericas i Òscar Bertó al centre de la saga. Intenta Jani, ara és el que porta l'esfèric per al Benidorm, intenta un llançament directe i se'n va a Soci, que és un touchdown perquè s'ha anat directament al camp de rugby anexe del Guillermo Laue. I ara sí, podem dir això de touchdown, posem les mans com en el futbol americà, qui l'entenga. Un esport que així no té tipus de repercussió, el rugby molt més, evidentment, sí, és més, la selecció espanyola té prou presència en molts dels campionats internacionals. Però jo recordo que el Barça tenia una secció que es deia el Barcelona Dragons. Sí, el Barcelona Dragons, que jugava un futbolista del Barça, crec que era un Port Angoy, si no recordo molt. Molt bé, sí. Va acabar jugant allí com a jugador. En aquestes coses estranyes que té el futbol. Era porter del Barça i crec que va acabar, no sé si era Angoy o... A mi em sona, el d'Angoy de Bres em sona. Bueno, estem en els minuts finals. Avui haurem de parar la retransmissió immediatament quan acabi, sinó que si voleu fer... amb permís del que passi al terreny de joc, un xicotet anàlisi i resum del que hem vist així al Guillermo Laue. Jo, en línies generals, per el que estàvem comentant, amb el Gandia és un mereixedor d'emportar-se el partit, perquè ocasions clares del Benidorm, no? Tinc anotada una en la primera part, d'un tir de César que s'ha anat a portar la primera jugada, i després llevat del gol, que inclús ha sigut, pensem que en un retruc, en un gol en pròpia porta, cuidado, llevar del gol d'ells no ha hagut res més, no? A veure que en línia està, vol guanyar el protagonista. Sí, és que Juanlu, Juanlu quan ha rebut el baló al centre del camp ara, venia de fora de joc, de posició de fora de joc. Ha hagut de ser una falta de comunicació entre l'àrbitre i línia. Efectivament, com si no tenen els... Mira, decisió salomònica. Decidiste acabar el partit. Victòria importantíssima per a seguir més líder encara. El Club de Futbol Gandia, més líder, 34 punts, amb esta victòria pels 32 del... pels 30, perdó, estava calculant ara, pels 30 de l'Ontinyent amb la victòria del dia d'avui. 4 punts continuen separant el Club de Futbol Gandia del segon classificat i una jornada més, líder. Jesús, no, però el que estava comentant, que mereixedor el Club de Futbol Gandia, perquè no el Benidorm ha llevat l'ocasió de César i el gol d'ells, que ha sigut inclús en pròpia porta per part del Gandia, en un retruc de l'àrea, no ha creat ningú. Sí que ha dominat en part algunes fases del partit, però el Gandia ha estat molt resolutiu en les accions que ha hagut que tindre de gol, i bueno, s'ha emportat un partit que jo crec que en línia general és mereixedor d'emportar-se'l. Sí, jo coincidís que en Jesús totalment, és el que en la primera part ha tingut un tramo i en la segona també de control del partit del Benidorm, sobretot arrel de fer-se amb el centre del camp en aquesta superioritat, però com deia Jesús, les ocasions més clares sempre per al Gandia. Sí. Aleshores, per a mi, a la fi, just guanyador el Gandia. Just guanyador el Club de Futbol Gandia, setena victòria consecutiva dels blanquiblaus en esta temporada impressionant que estem vivint al Guillermo Laue, a les càmeres de Telesafor, també per streaming a telesafor.com. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Dos gols al final o a la meitat de la primera part d'Àlvaro i en el principi de la segona de Guerrero, el conjunt blanquiblau que agraeix a l'afició la seva presència, líder del grup quart de regional preferent, el Club de Futbol Gandia suma la setena victòria consecutiva
Adrián Fernández, que estarà en casa la mar de content. Nosaltres ens despedim de vostès. Una forta abraçada i tornem el diumenge que ve en el primer partit de la segona volta. Una forta abraçada i fins a la setmana que ve.